Hola, bona tarda a tots i totes. Què tal? Vinga, comencem aquest Consell de Barri, el primer que fem en aquest fantàstic casal de gent gran que vam inaugurar l'estiu passat. Doncs mira, ara ja tenim un nou espai del barri amb una sala prou àmplia per reunir-nos, no, en dies com aquests, no? I a més, doncs, una sala molt còmoda per parlar entre tots i per veure, no, doncs, quins són els projectes que estem treballant ara mateix aquí a Sant Genís. Avui tenim un ordre del dia. Pau, pots posar l'ordre del dia? Es veu? No hi ha presentació. Vale. Doncs amb la comissió de seguiment, que és on estan presents les entitats, doncs, més representatives de Sant Genís, tothom que ho ha demanat, vam estar treballant l'ordre del dia d'aquest Consell de Barri. Què passa? Que a Sant Genís, no, com que tenim totes les actuacions derivades del Pla de Barris que engloben, doncs, moltíssimes qüestions, és pràcticament, no, doncs, un consell amb punt monogràfic, no? On aprofitarem, doncs, per posar al dia totes les actuacions. De fet, vosaltres, molts de vosaltres ja les coneixeu, portem molt de temps treballant quines seran les actuacions, com es faran, amb quins diners es faran, no? Recordeu, no, que entre tots, doncs, hem estat repartint, no, i veient, doncs, el pressupost, com es col·locava en una activitat o una altra que donés, doncs, suficient per obres al carrer, però alhora també per activitats educatives, per activitats a la gent gran, no? Doncs tots aquests projectes, ara, de fet, en breu, abans de fer el proper Consell de Barri de Sant Genís, que ja sabeu que fem dos l'any, no? Doncs un més o menys ara i altre cap a la tardor-hivern, doncs moltes d'aquestes actuacions ja les veureu en marxa, no? Doncs refrescarem una mica què és el que tenim i les primeres actuacions que es veuran. Inicialment, sempre comencem el Consell de Barri fent un punt d'informació i retorn del govern sobre les actuacions realitzades des del darrer Consell de Barri i les previstes abans del proper Consell. És un punt petit que engloba diferents punts que habitualment, doncs, fa el nostre gerent del districte, l'Eduard Vicente, que avui arribarà una mica més tard, i també com que el punt del Pla de Barris, no, doncs és el més important, doncs començarem per aquest punt de Pla de Barris amb totes les actuacions. Obrirem un torn de paraules específic i exclusiu pel pla de barris, i després, doncs, farem aquests petits punts, no, que ja segurament l'Eduard, doncs, ja haurà arribat. M'acompanyen el Pau González, el nostre conseller tècnic, que ja el coneixeu, el Joan Cela, que és el conseller de barri d'aquí de Sant Genís, i el Xavi com a vicepresident d'aquest Consell de Barri, no, com la part veïnal, en aquest cas, no, doncs, de l'Associació de Veïns de Sant Genís, i jo mateixa, Mercedes Vidal, com a regidora de districte. Per tant, doncs, comencem amb el tema del Pla de Barri, que ens l'explicarà el Pau. Hola, bona tarda. La idea del punt d'avui és intentar anar a explicar aquells punts del Pla de Barris que ja estan en marxa o que s'han modificat des de l'últim dia que vam fer Consell de Barri, que ja vam explicar algunes coses. Intentaré anar de pressa i anar al gra d'aquelles coses que han canviat o que s'han començat des de l'última vegada per no anar repetint. El Pla de Barris, ja ho sabeu, és una actuació extraordinària que fa l'Ajuntament, a més de tota la tasca ordinària que el municipi va fent als diferents barris, per intentar subsanar desigualtats, sigui per mal estat dels carrers, sigui desigualtats socials, d'educació o de propostes de reactivació econòmica, amb aquests quatre eixos, intentar recuperar, diguem, pistonada a barris que segurament ho necessitaven des de fa temps.
Intentaré, com us deia, anar a remarcar aquelles actuacions. Aquells que no ho veieu bé, no sé si tothom ho veu molt bé, a més em sembla que tapo una mica de pantalla, o sigui que estem aquí una mica apretadets. Això ho penjarem a tant a la web del districte, a l'apartat dels consells de barri, com també teniu tota la informació a la web del pla de barris. I l'associació de veïns, que estan molt al dia amb noves tecnologies i comunicació digital, també ho penjaran a la seva web. Pel que fa a l'àmbit de drets socials, coses que estiguem treballant, una de les mancances que es veia a la zona de Sant Genís i Teixonera era la mancança d'accions concretes per l'atenció i la millora de la qualitat de vida de la gent gran. Sant Genís és el segon barri més envellit de la ciutat, és el segon barri més sobreenvellit i per tant tenim un percentatge de persones majors de 65 i majors de 85 molt alt. I per tant un dels eixos clau del pla de barris havia de ser l'atenció i cura d'aquestes persones. Per fer-ho s'han anat desgranant 5 projectes concrets, 5 accions concretes per treballar amb la gent gran del barri. Una és el projecte Baixem al carrer. Vam fer una diagnosi de gent gran, que això ja ho vam explicar. Ens trobem molta gent gran que viu sola i que no pot baixar al carrer a fer activitats, a socialitzar-se, a jugar a la petanca, a venir aquí al casal, el que sigui, i per tant s'està impulsant un projecte Creu Roja i l'Agència de Salut Pública que permeti a aquesta gent gran que viu sola accedir al carrer i fer vida, diguem, amb l'entorn, amb el barri. Això començarà al maig del 2018, d'aquí un mes i mig, un parell de mesos, totes aquestes accions. Hi ha un altre projecte, aquest és el Baixem al carrer, és un projecte de facilitar, diguem, la vida diària i ordinària. Hi ha un altre projecte que el que es proposa és generar sortides periòdiques per la gent gran, per conèixer el barri, la ciutat, etc. Una promoció més d'activitats puntuals. Després hi ha un projecte concret que és per les persones cuidadores. Sovint les persones que cuiden a d'altres persones pateixen una situació d'estrès i d'haver d'estar pendents d'una tasca que és molt feixuga, molt cansada i que segurament, diguem, no hauria d'assumir només l'àmbit familiar, sinó que s'hauria de donar més suport, i el que intentem fer és un programa per facilitar, diguem, aquesta tasca i millorar les condicions de vida no només de les persones grans, sinó també de la gent que cuida de persones grans. Per últim, hi ha una cosa que ens vam adonar quan vam fer la diagnosi, és que hi ha un desconeixement de les activitats que es fan tant als equipaments públics com amb les entitats per part del veïnat. I per tant, una de les coses que hi ha és la proposta de fer un programa d'activitats que reculli tot el que es va fent al barri, sigui que ho fa l'associació de veïns, el col·lectiu Agudells, el casal de gent gran, o sigui qui sigui, i facilitar aquesta difusió perquè la gent ho conegui i s'hi pugui apuntar. I per últim, una de les propostes que hi havia també a l'inici del pla de barris era fer una piscina. Això va quedar descartat per raons econòmiques, però sí que amb el pla de barris al districte hem treballat amb l'Hospital de Sant Rafael, on hi ha una piscina, per mirar d'obrir-la al barri. S'ha firmat un conveni entre el districte, pla de barris i l'Hospital de Sant Rafael per fer una activitat a l'estiu. Aquesta activitat no començarà al maig, començarà una mica més tard per raons evidents. I la idea és generar dos grups que de juny a setembre es puguin fer activitats a la piscina de l'Hospital de Sant Rafael. Això també per persones grans, que es faci aquagym, que es faci natació, que es faci el que sigui adaptat a les persones que s'hi apuntin. Això està pendent de concretar els dies i tot això, però en tot cas començarem aquest estiu. Hi ha una part també, a banda de la gent gran, que recollia tota, no, l'anterior diapositiva, una de les vessants que també es volia remarcar dins de l'àmbit de drets socials del pla de barris era la promoció de l'oci entre la gent jove.
Aquí, com sabeu, la sala de la Casa Groga va quedar, la que utilitzava la gent gran, diguem, va quedar buida, i estem pendents de fer unes obres d'adaptació d'aquell espai perquè els joves del barri puguin fer-ne ús. Aquestes obres ja haurien d'estar fetes fa un temps, però hem modificat la previsió inicial per intentar guanyar una mica més d'espai, tot i que sabem que és una sala que és petiteta, però bueno, entenem que per començar pot ajudar a desplegar el projecte de l'Associació de Joves de Sant Genís, que va començar fa poc, diguem, a treballar. Hi ha un dinamitzador juvenil, però en tot cas la idea és que Pla de Barris i l'Ajuntament donin un cop de mà als joves a que aquests desenvolupin els seus propis projectes. Hi ha una altra pota, diguem, del programa de drets socials, que és tot el que fa referència a la memòria popular col·laborativa. Ens trobem que, tot i Sant Genís ser un espai amb molta memòria, no? Perquè hi ha edificacions del segle XIII o anteriors, diguem, volem posar en valor la memòria popular tant de Sant Genís com de la Teixonera. I la proposta és fer-ho de manera col·laborativa. Haureu vist, em sembla que està aquí, alguns cartells com aquests. La idea és recollir tots aquells records, totes aquelles imatges, tot aquell material que tingueu la gent del barri, per de manera, entre tots i totes, posar en valor aquesta memòria i poder recollir aquest material, donar-ne difusió en una web, en exposicions, etc, etc, etc. Bueno, aquí són algunes de les fotos que ja hem recollit, no? Com era Sant Genís fa molt de temps, Sant Genís fa no tant, i així recollir... Sí, exacte. Sí. El que es fa és es demana la col·laboració del veïnat perquè ens deixeu les fotos, les digitalitzem i us les quedeu vosaltres, òbviament. No... fotografies, vídeos, el material que tingueu. Després hi ha una vessant del programa de drets socials, que és tota la part de l'habitatge. No volíem que Pla de Barris, això també ho vam comentar, es quedés només en l'espai públic i en activitats i així, sinó que també volíem per primer cop entrar a les comunitats de propietaris, als habitatges, per també millorar les condicions d'alguns habitatges que no estaven, diguem, en bones condicions. Per fer-ho es va fer un estudi, jo crec que això ja ho vam explicar, i ara el que s'està acabant de fer és concretar quines de les finques que l'estudi detectava com potencialment integrables, diguem, en aquest apartat, no? Quines finques podem donar un cop de mà per posar al dia, amb aquests criteris, no? Que siguin anteriors al 92, que no hi hagi grans propietaris que tinguin gran part de l'edifici, que siguin domicilis habituals i que no s'hagin fet rehabilitacions des de fa uns quants anys. I això s'està acabant de definir les finques. Aquí, òbviament, l'Ajuntament, per moltes ganes que tinguem d'arreglar una comunitat de propietaris, no ho podrem fer si no hi ha un acord amb la comunitat. I, per tant, també estem pendents d'acabar de treballar-ho amb les diferents comunitats. En l'àmbit d'educació, aquí hi ha tot el projecte Integrasons, que ja el vam explicar i que no insistiré gaire més. Sí que dir-vos que el 26 i 27 d'abril es fa el segon concert de l'Orquestra Infantil i de la Juvenil, que es farà, aquí ho teniu, el 26 és l'Orquestra Juvenil que es fa a la Casa Groga i el 27 és l'Orquestra Infantil que es farà a Maredó de Montserrat. I també que es farà un concert més o menys a final de curs per la Festa Major de Sant Genís, on també actuaran les orquestres del barri. No insisteixo gaire, aquest és un projecte que ja vam explicar l'última vegada, que ja ha començat a caminar des de l'octubre o novembre passat i per tant que ja està en marxa i que està funcionant molt bé. Tenim una altra línia que és el projecte d'escoles enriquides, que aquí no entraré tampoc perquè ja ho vam explicar l'última vegada, és donar suports concrets amb recursos humans a les dues escoles, a l'institut i a l'escola, per facilitar la seva feina. Un projecte que sí que és nou, que aquest no el vam explicar, em sembla, l'última vegada, és el projecte Baobab. Més enllà, diguem, de l'horari lectiu dels
i de la tasca que fan els centres escolars, es vol donar un cop de mà també en l'educació, en el lleure que es pugui fer al barri. Aquí hi ha dues maneres. D'una banda, a l'agost d'aquest any hi haurà uns campaments urbans realitzats per entitats que ja en fan, diguem, a d'altres barris, esplais o agrupaments escoltes que puguin fer una activitat pels joves que no marxen de vacances, diguem, i per tant que aquí també hi hagi activitats juvenils de lleure o infantils a l'agost. I després també es vol enfortir la xarxa de lleure educatiu, sigui donant suport en el cas de Teixonera a l'esplai que ja existeix, o facilitant la formació de monitors, monitores, directors, directores, per veure si tenim la sort, diguem, de que algun grup de joves s'anima i es pot establir un esplai o un agrupament escolta aquí al barri. Això òbviament ha de passar per voluntat, diguem, de la gent que ho mogui. Això no es pot fer des de l'administració pública, però en tot cas la idea és facilitar-ho. Amb la vessant de promoció econòmica, que era la tercera de les quatre potes, ja us vam explicar, em sembla, el que estàvem fent. Com deia abans, una de les necessitats del barri, una de les peculiaritats d'aquest barri és que és un barri molt envellit, i per tant volíem fer d'això que defineix el barri de Sant Genís i en menor mesura però també la Teixonera una oportunitat formativa i laboral per la gent que estigui en atur de llarga durada. Amb la Fundació Aret estem fent un projecte de formació i ocupació per a majors de 45 anys, per fer unes formacions i donar certificats de professionalitat amb dos àmbits. Un de operacions bàsiques en serveis d'àpats i un altre amb atenció sociosanitària. Això són cursos subvencionats, són cursos que s'estan oferint, que estan oberts, que podeu apuntar-vos, podeu fer-ne difusió a tothom que cregueu que encaixa en aquest perfil per mirar de fer aquest projecte formatiu i ocupacional. Tenim tota una línia de promoció de l'economia social i solidària, això també ho vam explicar, es va fer un mapa de coses, diguem, que passaven en aquest barri que tenien a veure amb l'economia de les cures, amb l'economia social, amb les cooperatives, etc, etc. I un cop fet aquest diagnòstic, que s'acaba ara a l'abril, el que farem és una proposta de poder donar un cop de mà a totes aquestes iniciatives de l'economia social i solidària que trobem a Sant Genís Teixonera. Segurament això ho farem també conjuntament amb altres iniciatives d'altres barris, com pot ser Torre Baró, la Zona Nord, etc, etc, per vincular-ho també amb l'Eix Muntanya i amb Collserola. Tenim també un projecte, un punt itinerant de Barcelona Activa, que si no m'equivoco està els dimarts i dijous, va alternant entre Casa Groga i Centre Cívic de Teixonera, que la idea és que les persones que tinguin inquietuds, un projecte, una idea, des de Barcelona Activa se'ls doni un cop de mà per poder iniciar aquests projectes. Això ja està en marxa des de fa setmanes també, i també ho volem donar a conèixer perquè vagi a més i perquè la gent ho conegueu i ho pugueu aprofitar. I després un àmbit que en un barri difícil com Sant Genís és molt, molt important és tot el que té a veure amb l'ecologia urbana, amb els carrers, l'espai públic, etc. Aquest és el llistat d'actuacions que tenim, que hem treballat amb el grup impulsor del Pla de Barris i que segueixen endavant. D'una banda hi ha la creació d'usos comunitaris a l'entorn de Can Soler, la reurbanització del carrer Olban, la reurbanització del carrer de l'Avinguda Vilies i Pagès, la reurbanització dels entorns del casal de gent gran aquí mateix on estem, just aquí darrere meu, la millora dels jardins del carrer Tir, la connexió entre Sant Genís i Montbau, superant la illa que ara suposa l'hospital, i altres arranjaments i millores puntuals de l'espai públic que ens centràvem sobretot amb les escales i murs de Font dels Roures a carrer Cànoves. Si anem un a un, Can Soler ja sabeu on està, us ho coneixeu de sobre. Aquesta és la foto actual i s'ha treballat durant tots aquests mesos un projecte amb un equip
que més o menys ve a ser una mica aquesta és la proposta. La idea és recuperar com estava la vall abans de construir el camp de futbol i per tant reomplir una mica, fer feixes de diferents usos, diguem, cadascuna de les feixes. Aquí la idea és que d'aquestes 4-5 feixes que apareixen hi hagi diferents usos, les dues més properes a Can Soler tinguin l'ús d'horts urbans i alguns altres usos més petits, com pugui ser taules, cadires, tot això, no ho conto, però sobretot centrat a horts urbans. La següent, que tingui un caràcter més per usos més juvenils, esportius, amb una pista de skate park, algun ús d'aquest estil, hem d'acabar de concretar-ho. Ho estem treballant amb gent que ha fet altres espais de skate park per veure les mides i les condicions. La penúltima, que és aquesta d'aquí, seria una pista poliesportiva. I l'última, la més a prop de l'escola, seria un espai més de joc per nens, diguem, també associat a l'escola quan l'escola ho necessités. M'oblidava les dates. La idea és començar les obres. Són unes obres que s'allargaran. La idea és començar les obres aquest desembre del 2018 i acabar-les al cap d'un any, el desembre del 2019. Tindrem el projecte definitivament al juliol i és el temps que necessitem de tramitació administrativa per poder fer-ho. Bueno, aquesta és la vista des de dalt. Això sí, a casa ja us ho mirareu amb més calma des de casa. Una de les coses que s'està també mirant d'aconseguir amb aquest projecte que us deia és obrir un pas des del carrer Natzaret pel costat de l'escola Mare de Déu de Montserrat que vagi directe cap al parc que estàvem parlant fa un moment. Això s'està estudiant, per això posem possible futur pas. Hem d'acabar de veure si és possible, si no, si dona les mides necessàries, si reuneix les condicions per ser un pas amb seguretat. Soc l'única aquí de tant en tant li cau aire fred? No. No, oi? Vale. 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 Per això és el barri més envellit. Esteu aquí passant fred i esteu conservadíssims. Ara ho arreglem. Bueno, aquestes són les imatges actuals de per on seria el pas. És el pas que ja existeix però està tancat pel costat dret, diguem, de l'escola, vale? Per la Bressola, exacte. Una proposta que va sortir també de tot el debat dels entorns de Can Soler era l'ús de la masia com a centre d'interpretació de la natura allà a Can Soler. Un dels temes que sortien és que Sant Genís és un barri que està tocant, no? Que està a la falda de Collserola, però que no té massa interacció o relació amb Collserola i per tant que Can Soler, per la seva ubicació, podia ser un espai on es donés, no? es promogués aquesta relació entre Sant Genís i la seva gent amb la Serra de Collserola, promocionant el coneixement de què hi ha a Collserola, la fauna, la flora, etc, etc, etc. La idea és que obrirem un centre d'interpretació de la natura a aquest mes de juny, el 5 de juny del 2018. El 5 de juny és el Dia Mundial del Medi Ambient i la idea és obrir-ho en aquest moment. Això estarà obert primer en una sala petita de Can Soler amb 35 metres quadrats per començar, perquè també veiem que mentre hi hagi allà tot el moviment i el trajín de les obres serà difícil que funcioni del tot i per tant comencem amb aquesta sala que és una de les de baix mirant la masia a mà esquerra, si no m'equivoco, a l'entrada de carros, exacte. I allò serà el primer centre d'interpretació de la natura a Collserola. La idea és fer un espai expositiu, un espai que expliqui Collserola a la gent de Sant Genís, a la gent del districte, i sobretot el patrimoni
cultural i natural que suposa Collserola per nosaltres. Hi haurà activitats els dissabtes i divendres al matí, amb activitats programades, volem que sigui un espai de referència també per les escoles, etc. Hi haurà personal, diguem, que dinamitzi tota aquesta activitat. La reurbanització del carrer Olvan, tindrem el projecte definitiu al maig d'aquest any, d'aquí un parell de mesos, i les obres començaran a l'octubre i s'acabaran al febrer. Aquesta és la foto i això és més o menys com quedarà, diguem, la proposta que hem treballat amb el grup Impulsor. Vale? La idea és arranjar el carrer, treure els pals i adessentar, diguem, les voreres, etc, etc, etc. Una altra reurbanització que tenim és la d'Avinguda Elies i Pagès, des de Madrona Prat fins a l'inici de Costa Pacheco. Aquesta estem treballant amb el grup Impulsor per acabar de veure quina és la proposta, perquè teníem un parell de propostes que suposaven canvis, diguem, perquè el carrer té l'amplada que té, i hem d'acabar de veure com traiem els pals. No et donaré la paraula. No. Un segon. Hi ha un parell de propostes i hem d'acabar d'estudiar una tercera que vam fer el grup Impulsor com a contraproposta, diguem, per veure si és viable, si és possible, etc. La idea d'aquesta proposta seria eliminar els pals que estan al mig de la vorera, canviar els fanals i tot això, però aquesta és la que està una mica més verda. També és cert que, com que les obres del carrer Olvan començaran aquest any i no podríem fer les obres d'Elies i Pagès i Olvan alhora, també tenim més temps per fer el debat, perquè si fem les obres alhora, i això va ser una reflexió que ens vam fer des de l'associació Veïns, si fem les obres alhora no hi haurà qui es mogui pel barri. Per tant, començarem amb Olvan, que és una actuació que està clara i que ens agrada a tots, i hem d'acabar de valorar les diferents propostes per a Elies i Pagès. Després tenim els entorns del casal de gent gran, que és el tros aquest d'aquí darrere. Com sabeu, el casal de gent gran es va construir i va quedar aquí als darreres una mica de mals endreços, diguem. La idea és acabar de fer una petita urbanització amb una pèrgola, amb bancs, amb mobiliari, amb il·luminació, mantenint l'arbre i plantant-ne algun més, etc. Aquí hi ha la vista des de sobre i això és una mica el que tenim i el que es proposa que hi hagi. Si ho veieu, tot fa com una rampa amb la pèrgola aquesta, que també a l'estiu ho farà tot més agradable. I aquestes obres són el mateix calendari que les d'Olvan. Tindrem el projecte al maig, definitiu, i les obres les farem entre l'octubre i el febrer del 2019. No farem obres d'octubre del 2018 al febrer del 2018, però seria molt difícil. Aquesta és l'altra actuació que tenim, que és la de millora dels jardins del carrer Tir. Aquestes hem treballat amb l'associació de veïns i amb la finca més propera als jardins quina actuació fèiem. La idea és generar un espai de pas, un petit espai que generi un petit jardinet, una placeta, no sé ben bé com definir-ho, amb un banc singular, amb un fanal també singular. La idea és posar-hi algun element ornamental que pugui donar certa identitat a aquests jardins. I aquesta és una mica la proposta. Aquesta obra, tindrem el projecte durant el mes de març i les obres seran de juliol a febrer. Vale? Començarem a l'estiu i acabarem també al febrer. Aquesta és una mica la proposta. A dalt teniu una composició de com és ara mateix i a baix una mica com quedaria. La idea és generar aquest banc gran al mig, amb un fanal també, em sembla, just en el banc, etc, etc. Un altre tema que també hi havia era com superar, diguem, la barrera que genera l'Hospital de Vall d'Hebron. I aleshores una de les coses que fem és aquesta connexió des de Sant Genís a l'hospital pel carrer Nínive.
L'hospital ja ha pintat alguns recorreguts peatonals i així, però falta que nosaltres, diguem, fem l'entrada perquè hi ha un desnivell important. Això tindrem el projecte al juny d'aquest any i les obres començaran al novembre, entre el novembre i el febrer. Això s'ha retrasat una mica perquè hi ha unes parts que són privades i hem hagut de fer acords, diguem, i convenis amb les comunitats de propietaris. I aquesta és una mica la idea de com quedarà. Hi haurà una rampa i hi haurà escales. Vale? És important, diguem, que aquesta és una, o sigui, l'Hospital de Vall-d'Hebron té un projecte a la llarga, que no sabem quan serà, per obrir-se als dos costats, tant a Montbau com a Sant Genís. Aquí el que fem és, abans de que això sigui una realitat, fem un petit accés en el tros que és més fàcil de fer per d'entrada facilitar aquesta connexió. Però a la llarga hi hauria d'haver accessos més fàcils i més sovint, diguem, entre Sant Genís i Montbau. En aquest projecte no. En aquest que fem és escala normal i rampa. Aleshores, l'última, em sembla que és l'última cosa que tenim, és els arranjaments i millores puntuals a l'espai públic. Aquí una de les coses que es remarcava era les escales i murs de la Font del Roure cap al carrer Cànoves. Vale? Aquí el que fem és l'arranjament dels camins fins a les escales, el desbrossament de tots els parterres laterals del caminet i l'escala, enderroc de les escales que existeixen per fer-ne de noves, adaptant el recorregut perquè siguin més pràctiques, més còmodes. Vale? I un segon. Ara el que farem és obrir un torn de paraules i tothom que vulgui farà preguntes i paraules i d'això, però ho farem per ordre, un segon. No. Molt bé, doncs, de fet, moltes de les paraules que ens heu entrat per escrit fan referència a totes les activitats del Pla de Barris. Per tant, abans d'obrir el torn, començarem per totes aquestes paraules que ja ens heu fet preguntes concretes sobre el Pla de Barris. També us agrairia que si la presentació que ha fet el Pau ja us respon a la pregunta que heu fet, doncs no cal que la torneu a preguntar, però si voleu fer alguna, si hi ha alguna cosa que no ha quedat clar i necessiteu algun aclariment, doncs que ho pugueu dir. Són unes quantes, eh? La primera és la Manuela Bartolomé. Espera, Manuela, como siempre te tiene que llegar el micro. Echale un euro. Yo ya he visto que he tocado el tema de la calle Olván, a ver cuándo, cómo iba. La calle Elías Payés, veo que no la van a hacer tan pronto como habían dicho. Incluso me he enterado por vecinos que ha habido dos reuniones de la calle Elías Payés a la parte de arriba. No nos hemos enterado de nada. Y piense que esa calle es de nuestro barrio también y queremos acudir a las reuniones. Porque a la parte de arriba no han puesto ningún papel como que se hacía esta reunión hoy. Solamente se han puesto unas hojas en la calle Olván, no en la calle Saldes, y otras en la calle Olván. Ni en la calle Viver, ni en la calle Cánoves, ni en la Costa Pacheco se ha puesto ningún papel. Yo porque bajé para abajo y los vi y he avisado a los vecinos. Y luego ayer la asociación de vecinos me dio unos para
pegarlos. Me parece que los que vivimos arriba tenemos derecho a enterarnos de lo de las reuniones y las cosas que se hacen en nuestro barrio. Luego también quería tocar el tema de la escalera, a ver cómo va, porque si la escalera de la calle Cánoves con la Font del Roure, a ver cómo va, porque dijeron que si iban a ir, que si la iban, pero allí todo está muerto y no sabemos nada. Bueno, y ahora mismo viene, pues era esto lo que quería saber. Y si hay reuniones, tanto de la calle Elías Pallés, que son de nuestro barrio, queremos estar enterados porque queremos saber lo que pasa en nuestro barrio. Y nada más. ¿En serio? Sí, sí. Ara. Sí. Molt bé, la següent. Perdona, Isabel. Perdona, no, és que hi han moltíssimes preguntes i tothom ha de poder parlar. Isabel Durà. Isabel, vinga. Contestarem a tothom, tranquils, però hi ha molta gent que ha de parlar. Escoltem a la Isabel, si us plau. Ara esteu fent obres. Ara esteu posant una canalització nova. M'haig de posar més? Vale, al final me'l menjaré. Esteu fent unes obres per canviar una de l'EIT que tenim al davant de casa, al carrer Sidó. Quan es van acabar totes les obres de la primera fase del carrer Sidó, dels patis, venien ja a fer-nos al carrer. Això no ho parlat res. L'altra vegada, el Vicente va dir que això tocava amb el pla de barris. Això no és veritat. El pla de barris amb això no hi entra. Ara ens l'esteu tornant a desfer, ara l'estan tornant a aixecar, aviam quan ens tocarà que ens deixeu el carrer en condicions. No entren al pla de barris. Això li pregunteu al senyor Franco i veureu com això no té res a veure amb el pla de barris. Val? Llavors jo també et volia parlar de que ens poseu una llum aquí fora perquè entrem i sortim i estem a cegues. O sigui, el que és el casal l'heu fet molt maco, però els entorns s'han quedat per acabar. Dius, sisplau, micro. El tema que dius aquí, entorn del casal, és el de la llum. Vale. Perfecte, gràcies. Molt bé, doncs la següent. Isidro López. Bien, a ver, sobre el tema este de las escaleras que acabáis de dar una información, de acuerdo con la información que habéis dado, falta el calendario, digamos, de las obras, que igual que en los otros puntos había un calendario, en este tema no se ha puesto ningún calendario. Esto por un lado. Por el otro, este proyecto puede ser muy bueno. No lo voy a discutir, pero si la participación de los vecinos más afectados se pide, pues supuestamente puede mejorar y puede enriquecer el proyecto inicial que, digamos, que se haya podido hacer. Al mismo tiempo, quería saber la cuestión si hay alguna novedad sobre el Camí de las Aigües. Si hay algún proyecto, si hay alguna novedad de algún tipo para poder, ya que está el proyecto de Cansoler, hacer el centro de interpretación de Collserola, sería también una buena ocasión de poder unir las dos partes que ya están hechas, digamos, del Camí o de la carretera de las Aigües, con lo que toca a esta barriada. Y es todo. Moltes gràcies. El Ramon Camunyes, aixequeu la mà, si us plau, que feu-lo fàcil
pels nostres tècnics que us puguin trobar. Bueno, yo es una cosa muy sencilla, ya lo había hablado con Eduard. El principio de la calle Cánoves se arregló, pero como creo que no debió participar ningún técnico, se hizo un tramo de unos 4 metros aproximadamente con una pendiente del 10 al 8%. Entonces la gente, en vez de bajar por lo que es la acera que tiene esta pendiente, bajan por la calle, por en medio de la calle, que tiene menos pendiente. Por aquí sube la gente que va a Can Solé, más toda la gente del barrio que sube por calle Cánoves. Se han caído 2 personas, hay 3 que yo conozca con prótesis en la rodilla, y es imposible subir, o sea, han puesto una barandilla, está perfecto, pero, claro, hay una rampa de un 10%. Entonces, yo tengo aquí una propuesta de hacer con un par de escalones se solucionaba el problema. Además, estos escalones, como la acera tiene en el sitio más estrecho 1,70 m, si los escalones se hacen, por ejemplo, de 1,80 m, queda espacio por si alguien quiere subir con el carro de la compra, que pueda subir y al mismo tiempo a pie subir por los 2 escalones estos. Con estos escalones rebajaríamos a un 6% la pendiente. Entonces yo, para que no se molesten mucho los técnicos del ayuntamiento, ya he traído, no me refiero a ti, he traído esto, sí, pero ese no es el tuyo, se lo dejo aquí, Eduard. Entonces, esto es una cosa urgente porque no es cuestión de que la gente esté bajando por en medio de la calle y hace 2 días que se ha arreglado, estáis poniendo barandillas, pero claro, el que quiera subir agarrado a la barandilla tiene que ir alguien empujándole por detrás. O sea que son 2 duros. Hola. La Elena Mateo. La Elena, perdó, has fet 3 preguntes i com que només és Pla de Barris, vull dir, fem-lo de l'asfaltat del carrer Sidó. Lo de l'asfaltat del carrer Sidó. Les altres 2... Vale, pues ja està. Gràcies. La Antònia Giner. Ai, com? Antònia Guiu. Guiu, perdó. Guiu. Jo normalment no acostumo a venir més a prop, vale. Jo no, normalment no acostumo a venir perquè ja tinc uns companys que venen, vale. Però sí que vull comentar 2 coses. Una, que aquí, al començament, quan ha parlat el Pau, heu començat a posar coses de salut i coses que aquí, al casal i a la Casa Groga, ja s'estan fent. Vale? I ho heu posat com si vosaltres ho féssiu. La gent del barri ja ho sap. Una. I 2, jo no sé si això entra en un pla de barris, però jo pensava sempre que el pla de barris era quan un carrer està malament, quan s'han de posar unes escales o quan s'han de posar unes baranes o per arreglar uns arbres. Sí? I la segona cosa és que fa un any i pico que estan durant totes aquestes converses i totes aquestes reunions, i abans aquí se feien 3 reunions de pla de barris, ara 2. I per tot el que s'ha de dir i per tot el que vosaltres feu, penso que us esteu passant un tros gran per tot, perquè fem les reunions, feu el que us dona la gana i després, bueno, pues a fer coses i a dir coses i a no contestar quan s'ha de contestar. I una altra cosa, aquí, en aquesta sala és molt gran i tanquen a les 8. A dalt, al casal, tanquen a les 10. I tots tenim família. Valtres veniu perquè sou tècnics i perquè sou de l'Ajuntament i nosaltres venim voluntàriament. I nosaltres no cobrem, però valtres sí. Només us dic això.
El Jaime Rivera, aixequeu la mà perquè us vegin. Jaime, tens dos temes, parla només del pla de barris, l'altre va després. Vale, m'agradaria demanar una declaració sobre el tema del carrer Olvan. Vale. Com serien les obres, si s'ha fet alguna reunió entre els veïns de la zona. I més que res això. I a part parlar sobre el tema dels joves, que em sembla que els meus companys parlaran ara, però em sembla que l'espai que se'ns ha deixat a la Casa Groga, espai ínfim per la nostra necessitat. Totes les demandes que ens havíeu demanat les hem aportat. Tenim NIF, tenim tots els papers presentats i bueno. I ja està. I ja està. Moltes gràcies, Jaime. Disculpa. A veure, el... no se sent. Hola? Sí? El Daniel... Dani Díaz? Buenas tardes. Una pregunta. Por parte de Pla de Barris se ha dicho que se pretende promocionar el ocio entre los jóvenes. Quería preguntaros cómo pretendéis hacerlo si los talleres que os hemos propuesto nos obligáis a cobrarlos. Era solo una aclaración. Y por otra parte, remarcar lo que ha dicho mi compañero, que el espacio de la Casa Groga, habéis metido ahí vuestro espacio y ha quedado obsoleto. O sea, es un espacio ínfimo, como ha dicho mi compañero, para llevar a cabo cualquier necesidad que tengamos nosotros. El Jordi, hola, sí. Jordi, el Jordi Henares. Sí, bona tarda. Aviam, jo parlaré en nom de la comunitat del carrer Tí número 5, i és sobre la remodelació de l'espai que hi ha entre els carrers Judea i Tir. Parlo en nom de la comunitat i de les persones que estan fent el seguiment efectivament d'aquest projecte. Us volien agrair, en tot cas, que sí que és cert que aquest projecte que havia un inicial s'ha modificat lleugerament per atendre algunes de les nostres requeriments, però en el que hem vist a l'avantprojecte, que ho deia abans el de Barba, que no sé com es diu, el senyor de Barba, doncs han posat efectivament un banc corrido al Pau de formigó, que nosaltres pensem que, a més, és una zona que s'està remodelant perquè tenim un problema enorme, una part dels nostres veïns que estan donant sobre el camp de futbol nou i que no es deixa viure, i llavors el que nosaltres sol·licitem és que, com a mínim, aquest espai que sigui un espai pacificat, mentre nosaltres fem totes les accions possibles perquè el camp de futbol, si pot ser, el tanquin o que estiguin les mínimes accions possibles. Això és així. Jo crec que també us podeu imaginar veïns que viuen a 8 metres un camp de futbol que quan obren les finestres tenen partits a tocar de casa seva. Llavors el que nosaltres volem és que en el seguiment que es farà posteriorment d'aquest projecte, nosaltres farem unes al·legacions. Ahir vam tenir una reunió amb l'associació de veïns, amb el Xavier i d'altres, perquè es fes una mica al costat i que realment el projecte final doncs atengui els nostres requeriments al màxim, perquè aquella zona, aquella plaça, té uns problemes de botellón, de gent que es posa per la nit a fer xivarri, a conseqüència d'una sèrie de bars que tanquen tard, on hi ha una mica de tot, la gent del barri sap què és el que vull dir, i llavors doncs, volem que aquest espai estigui el més pacificat possible i que s'atengui, i que aquest banc que voleu posar allà, que n'heu posat un de semblant al costat de la Casa Groga, allò és un niu de botellón, de xivarri i d'històries. Gràcies. Moltes gràcies. Merci. Merci, Jordi. La Raquel Gaspar. Hola, bona tarda. Bueno, jo més que venia a fer preguntes, el que vinc a buscar són respostes. Llavors a mi el rotllo aquest de fer 200 preguntes i que després no contesteu ni la meitat i que la meitat de la vegada no feu ni cas a la gent que fa la pregunta, la veritat és que posa una mica nerviós a la gent que fa preguntes i esperen respostes.
el tema del carrer Saldes, com sempre, no se sabe nada, no? Ni de les voreres, ni dels murs de contenció, ni com està la negociació amb la permuta del senyor aquest que és propietari de tot i tal. Continuem sense voreres, sense tenir un carrer que es pugui transitar, ja no dic a nivell peatonal, dic a nivell de vehicles, amb l'autobús, etc, etc. No se sabe nada, no? Tot això, quedamos en el olvido, no? Com sempre. La de barris, ni ajuntament, ni res. Oi? Continua igual, m'imagino. I el tema de les reunions aquestes del pla de barri, ens agradaria que los de Via Arriba també nos informaren, perquè vale que ens deixeu oblidats com sempre, però almenys informeu-nos de les reunions que es fan. A més, que ja ni que siguis part del grup impulsor, ni que siguis veí, ni que siguis res. O sigui, ara ja ni ens avisen directament. Moltes gràcies. Sí, la següent pregunta... Tània, tens tres temes. Els dos primers sí que són de pla de barris. Vale, l'altre va per després. Vinga. Vale, jo volia reiterar que del pla de barris... tant ella com la Manolita com jo, que formem part del grup impulsor, les últimes reunions no ens està avisant ningú. O sigui, la reunió que hi ha hagut del carrer Elies Pagès ni ens hem enterat. Resulta que hi ha hagut una altra reunió que s'ha parlat de les escales del carrer Canoves i no estem sent avisats. O sigui, no ens estem enterant de res i formem part del grup impulsor. Com és que no ens arriben els mails ni se'ns està avisant a cap de les tres? Què passa? Que hi ha un complot contra els de la part de dalt? A part del Consell de Barri d'avui, com ha dit la Manolita, a molts carrers de la part alta no han posat ni un sol cartell. Jo m'he enterat gràcies a que ella m'ha vingut a picar l'interfono per dir-m'ho a mi i jo l'he hagut de picar amb ella i així successivament. Què està passant que a dalt no se'ns avisa de res? Algú molt estrany ja. I reiterar la pregunta que estem fent, perquè s'ha donat dates de tot menys de les escales del carrer Cànoves. A l'últim grup, a l'última reunió del grup impulsor que se'ns va avisar, es va dir que al gener anirien els arquitectes per fer nous plànols i ja no hem sabut res més i estem a més de finals de març. És a dir, què està passant? No se'ns està avisant de res a la gent de la part de dalt. Algú raro passa. Por eso no quieren que vengan. Clar, què passa? Que no voleu que venguem? Que no se'ns posen cartells ni se'ns avisa? Hombre... Ni els del grup impulsor, és que formem part d'un grup impulsor del pla de barris, que som quatre gats, i no hem estat avisats cap dels que estem a la part alta. I respecte als murs del carrer Cànoves, també voldríem saber una resposta de què és el que està passant. I la marquesina, eh? Clar, és que no sé què està passant amb la part de dalt del barri. I la marquesina del carrer Cànoves, que s'ha parlat moltes vegades... Després, això no és pla de barris. Vale. Molt bé, ara la darrera pregunta de pla de barris, el Francisco Javier Solanas. No? Vale. Vale, que volia preguntar dels jardins del carrer Tir. D'acord. Perfecte. Doncs, molt bé, doncs ara el Pau i la Mariona, que és està per aquí la Mariona, que és la nostra, estava aquí fora, que és la nostra tècnica de pla de barris, us donaran silenci. No fem converses entre nosaltres, perquè si no ens enterarem del que diem tots. Això ara mateix us donaran resposta a les preguntes que puguem donar, vale? Reiterar que el que hem explicat ara són totes les activitats noves que venen de pla de barris que s'han estat parlant en totes les reunions de pla de barris que portem fins ara. Penseu que el pla de barris no és únicament actuacions sobre les voreres, sobre els carrers, etc. No? Hi ha moltíssimes coses, no?, urgents a Sant Genís, sobretot relacionades amb la gent gran, però també amb els joves, no? Que ha estat un procés, doncs, molt important, que ha sorgit un grup de joves, i totes les actuacions del pla de barris són actuacions noves que fan referència a totes les reunions que s'han anat parlant. Evidentment, a Sant Genís ja es feien activitats per gent gran i activitats
i activitats per a gent jove. Però totes les activitats que hem estat explicant, i ara potser doncs, us ho acaben de deixar més clar, són totes activitats noves que s'han posat en marxa amb el pressupost del Pla de Barris que hem estat debatent entre tots i totes. Per tant, sempre hem intentat no, que les reunions doncs fossin evidentment el màxim de participatives, no? I disculpa si en alguna reunió doncs, els cartells no han arribat a tots a tots els llocs on haurien d'arribar. Manolita, me consta que eres de les vecines més informades de tot el proceso. Sí. Perdoneu. Perdona, pots intentar respectar els torns, sisplau? No està ni donant resposta ni res. Però si no la deixes donar resposta. Està perdent el temps. Ni donar resposta ni res. Tornem a fer un moment del que ho esteu fent. Perdoneu. Donem resposta, si calleu, i podem donar resposta. Disculpa, doncs això em sembla que és una queixa molt més general i molt poc... Sí, potser sí, ens deixeu, ara, com deia, parlaran el Pau i la Mariona i us explicaran totes les respostes que puguem donar. Sisplau, una miqueta d'educació, sisplau. Sí? Torno a recordar, perquè això no ho hem explicat al principi, ho hem dit a moltes reunions, el Pla de Barris de Sant Genís i de la Teixonera constava d'un pressupost de 15 milions d'euros que hem estat repartint entre tots i totes durant aquests mesos, no només en les actuacions que s'emportaran més pressupost, que són les de carrer, no? Diguem totes les que impliquen obra, que evidentment són les més cares, però vam subratllar, no, que era molt important en tot el procés no destinar pressupostos únicament a les accions d'obres, tot i que evidentment a Sant Genís són molt necessàries, no, i que feia molta falta doncs, treballar totes aquestes altres qüestions. Com deia, 15 milions d'euros que s'han repartit entre els barris de Sant Genís i la Teixonera i que serveixen per fer totes aquestes activitats. En tot cas, començarà el Pau a donar resposta a les preguntes i que pugui continuar la Mariona també amb tots els temes. Hi ha qüestions sobre les quals encara no tenim dates concretes i per tant no les podem donar, però tota la informació actualitzada, no, que puguem tenir, doncs evidentment us la passem al dia. Sí, disculpeu. Sobre el tema dels cartells del Consell de Barri, es pengen 147 cartells a Sant Genís, que és més o menys la meitat de les porteries existents a Sant Genís. Aleshores, un segundo, no estoy diciendo reuniones, digo Consell de Barri como el de hoy, pero dejadme acabar y luego si queréis... Me decís que no, però deixeu-me acabar perquè no podes aún estar en desacuerdo conmigo que no he dit nada. Als consells de barri, a tots els barris es pengen la meitat de cartells que porteries té al barri i es fa més o menys una porteria de cada dos. Per la reunió d'avui s'han penjat 147 cartells distribuïts territorialment a tot el barri. Aleshores, aquí jo us diria que si en algunes zones, la zona alta, el carrer Cànoves, així, no han estat penjats, al final de la reunió, si algú pot venir i revisem la llista, perquè jo tinc la llista de porteries, en mirem alguna i si no s'han penjat mirarem què ha passat, perquè en principi jo tinc un document aquí amb els 147 que s'han d'haver penjat, si em dieu que no s'han penjat, alguna cosa ha fallat i ho haurem de fer millor. Per tant, jo tinc el document de les adreces, aleshores ho mirem i ho d'això. No, home, però no em tallis ara que estem d'acord, home, un segon. Això ho mirem ara a l'acabar. I després, del tema de les reunions del Pla de Barris. Nosaltres tenim un grup impulsor i... Tània, és bastant esgotador parlar així. Jo us demanaria que insisteixo, que em deixeu acabar, que després no cal ni que ens posem d'acord. Nosaltres escoltem a tothom, la resta de veïns, en general, escolten a tothom... I després, qui vulgui que torni a demanar la paraula.
De les reunions les reunions que hem fet del grup impulsor del Consell de Barri del Pla de Barris, no fem mai cartells, les que són del grup. Enviem correus. En principi, nosaltres hem enviat correus a tot el grup. O sigui, si no ha arribat, farem el mateix, ho revisarem amb la Mariona, perquè nosaltres estem enviant el mateix grup de correus des del primer dia. Aleshores, si al principi veníeu i ara no, alguna cosa està fallant, però nosaltres estem convocant a tot el grup impulsor, que per això vam crear el grup impulsor. Aleshores, això ho revisarem amb la Mariona, que és qui fa les convocatòries, però en principi ni Villas Arribas ni Villas Abajos. Nosaltres el que estem convocant és a tot el... Estem convocant el mateix grup de correus des del primer dia. Si alguna cosa ha fallat, ho revisarem. El tema del carrer Sidó, ara ha arribat l'Eduard i li preguntava i ho acabem de mirar, perquè a mi m'has agafat fora de joc i a ell encara no havia arribat, per tant ara ho mirem. L'Isidro comentava el tema del carrer Cànoves. És veritat que és l'única de les actuacions que hem anat dient. Hem posat els calendaris d'allò que tenim calendaris tancats. De les escales del carrer Cànoves, ara estem acabant de definir l'actuació. Allò que hi ha, que us ensenyava, és la primera aproximació que han fet els tècnics, perquè s'està treballant i per això sabem que hem d'arranjar aquest camí, que hem de fer aquest mur, etc, etc, però encara no tenim calendari perquè encara no tenim el projecte definit que s'està treballant ara, i és per això que no surt. No és cap voluntat d'amagar res, sinó que és una informació que no tenim i per tant no us la podem donar. M'he saltat la resposta a la Isabel de la il·luminació del casal de gent gran. Això s'està treballant a l'hora que estem fent el projecte aquí darrere, diguem, estem també revisant la il·luminació de davant i de darrere per millorar l'entorn del casal. De fet, si us hi fixeu, aquí, que és la proposta que fem per el tros aquest d'aquí darrere, això marró és un fanal que donarà il·luminació a tot aquest tros, a la pèrgola i així. I a l'altra banda estem mirant-ho, perquè com que ja està fet, o sigui, això es farà quan es faci la urbanització d'aquest tros, i l'altre estem mirant si s'ha de reubicar algun dels fanals o què s'ha de fer, però estem treballant-ho amb serveis tècnics. Tot el tema de la participació, que també comentava l'Isidro, està claríssim que la participació veïnal enriqueix els projectes, i de fet un dels projectes que us deia des de l'equip tècnic, diguem, de l'Ajuntament, es van plantejar dues opcions per a Elies i Pagès, i va ser el veïnat qui en va presentar una tercera, que ara els tècnics s'han endut per treballar-la i mirar d'adaptar als requeriments tècnics normatius la proposta que ha fet el veïnat. Per tant, estem convençudíssims que, tal com dius, la participació dels veïns i veïnes, que sou qui fareu servir aquests projectes, aquestes millores, és clau. El tema del Camí de les Aigües no està vinculat, diguem, a això, tot i que sí que és cert que Sant Genís és el tros que queda desconnectada a la carretera de les Aigües, però no està en aquest projecte. Sí que s'està treballant amb tot el que és els entorns de Can Soler, amb el Consorci del Parc Natural, a mirar d'habilitar algun accés des de Can Soler cap a la Font del Bacallà, que això és una de les demandes que sortien del procés que vam fer específic de Can Soler. I això ho està treballant el Parc de Collserola per veure si es podrien obrir algun dels camins que ja existien o alguna de les propostes. Tot això s'està fent, i en un segon moment, més endavant, sí que hauríem de veure el tema de la carretera de les Aigües, que el projecte que hi havia, ja hem explicat diverses vegades, que era un projecte molt agressiu amb l'entorn i que va quedar parat. El tema de la barana, com que és molt concret, el mirarem amb serveis tècnics aquest tema, com que tenim la proposta dibuixada i tot, ho mirem. Aquí hi ha un l'Antònia deia, el Pla de Barris és arreglar els carrers. Aquí hi havia unes polítiques que feia la Generalitat de Catalunya, que era la Llei de Barris, on Sant Genís i Teixoneres van quedar a les portes d'entrar, em sembla que va ser el 2006, si no m'equivoco, que ja no es fan. La Generalitat de Catalunya va deixar de fer aquestes convocatòries de la Llei de Barris. Aquelles convocatòries sí que eren exclusivament per arranjar carrers i millores de l'espai públic. El Pla de Barris és una altra cosa
que en algunes coses s'assemblen, perquè sí que hi ha millora de carrers i d'entorns i d'això, però no només es centra en això. I us he dit al principi que té quatre eixos: educació, drets socials, promoció econòmica i l'últim, que és el d'ecologia urbana, que sí que és més d'urbanisme i carrer. I després, el que abans es feien tres reunions de Pla de Barris, el Pla de Barris va començar ara el 2016. Abans no es feien reunions del Pla de Barris perquè el Pla de Barris no existia. I les reunions del Consell de Barri que es feien dues i se'n segueixen fent dues. Amb la diferència que ara es poden convocar a petició dels veïns convocatòries extres del Consell de Barri arrel d'una nova normativa que va aprovar aquest Ajuntament fa unes setmanes, uns mesos. I per tant no pot ser, diguem, que hi haguessin tres reunions de Pla de Barris, perquè el Pla de Barris, insisteixo, l'estem desenvolupant des de fa pocs mesos. Jo crec que no és cert que estiguem fent el que ens dona la gana, per això vam fer un grup impulsor. M'atreviria a dir, diguem, que el grup impulsor de Sant Genís i Teixonera és dels més nombrosos, dels més participatius, dels 15 plans de barris que hi ha. Hem fet molta feina, i abans posava l'exemple d'Elies i Pagès com a projecte que ha canviat per adaptar-se millor a les demandes veïnals. Un altre projecte que també ha canviat per adaptar-se, tot i que no ha agradat del tot, és el tema de la sala dels joves, que sí que és cert que és una sala que és petita, però inicialment jo crec que era pitjor, perquè el despatx quedava més al mig i la sala quedava en una forma molt estrambòtica, quedava com una forma de L, molt difícil de fer-hi cap activitat, i ara crec que queda una mica millor la distribució, i precisament jo estaré encantat, diguem, de que els joves desbordeu aquella sala i n'haguem de buscar una altra perquè no hi capigueu. En tot cas, nosaltres ens vam comprometre, quan obríssim el casal de gent gran, que la gent gran vingués aquí a alliberar aquella sala i destinar-la als joves, que era segurament el col·lectiu que tenia més mancances d'espais per fer les seves activitats, i així ho hem fet. En tot cas, si això, les obres han de ser al març-abril, no sé quan, ara la Mariona, si té més concreció, i després tant de bo se'ns quedi la sala petita i haguem de buscar més espais perquè feu activitats, perquè jo crec que seria tot un èxit del barri de Sant Genís. El tema que deies, Dani, de que obliguem a cobrar, no en tinc ni idea, així a priori sona raro, i per tant si vols ho mirem més concretament, perquè no ho sé i no et sé respondre, vale? Però ho mirem, i en tot cas, si vosaltres esteu disposats a fer tallers gratuïts, no veig per què nosaltres us hauríem d'obligar a cobrar. Aleshores, això segur que ha de tenir algun tipus de solució, i ho mirem. El tema dels jardins del carrer Tir, hem intentat fer una... Això també ha sigut una proposta que ha anat patint modificacions arrel de la participació veïnal, tant dels veïns més propers com de l'associació de veïns, com d'altres veïns que participen, diguem, del barri, i una de les propostes era el fet de posar aquest banc, i per nosaltres no espatlla, diguem, el projecte original, sinó tot el contrari. I en tot cas, si es generen problemes de botellón o problemes del que siguin, ja els abordarem. Crec que seria un error per un possible futur problema no instal·lar un banc per les persones de Sant Genís que puguin descansar quan passin per allà. En tot cas, si apareixen problemes de qualsevol mena, ja els mirarem com els entomem conjuntament el veïnat i l'Ajuntament. Seria un error no posar el banc per evitar problemes. Bueno, Raquel, tu comentaves també els temes de que no hem convocat l'agenda d'Ale, així ja us ho he dit abans, ho revisem ara a l'acabar la convocatòria d'aquest Consell de Barri, i revisarem també la llista de distribució del grup impulsor, perquè això no hauria d'haver passat. Si ha passat, us demano disculpes, però no hauria d'haver passat perquè hem convocat a la mateixa gent. Per tant, si no us ha arribat, alguna cosa està fallant.
El tema de les escales, Tània, ja havia sortit, és el que us deia. Tenim una primera proposta que és la que us hem ensenyat i ara estem pendents de definir més i per això no hi havia el calendari. Vale? Havien d'anar al gener, jo no sé si hi han anat al gener o no, però els equips tècnics sí que hi estan treballant i aquest és el nivell de definició que tenim a dia d'avui, això ho estan fent els serveis tècnics del districte i ara tenim un equip que em sembla que ja està contractat acabant d'aprofundir amb com això es concreta, amb calendari, amb dotació econòmica, etc, etc. I quan ho tinguem us ho direm. I li donaria la paraula a la Mariona per si vol afegir alguna cosa. Sí. Lo de Saldes, els murs del carrer Saldes. És que això no és Pla de Barris, Déu. Ei. No, això no surt al Pla de Barris. No, al Pla de Barris no. I tots els temes que has dit que ens hem oblidat, no ens els hem oblidat, eh? Ara hi ha un punt que és informacions diverses on surt el tema dels murs, l'autobús, el no sé què. No és que ens els haguem oblidat. Hem explicat al principi que aquest punt que fem sempre el primer de tots, esperaríem que s'incorporés l'Eduard i per això havíem canviat l'ordre. No és que ens els haguem oblidat. Sí, hi ha una paraula dels que no s'han inscrit. Un moment, sí, però esperi, que li arribi el micro. Sobre el Pla de Barris, exclusivament sobre els temes de Pla de Barris, perquè ara hi ha altres temes. Digui el seu nom primer, sisplau. El nom. Tomás. Solo quería preguntarte una cosa. Tú acabas de decir que posiblemente este barrio es el que más acude en masa a este tipo de reuniones. Lo acabas de decir, ¿no? Yo te pregunto, ¿vosotros habéis hecho la reflexión del por qué? Pues posiblemente es porque es un barrio que lo tenéis muy abandonado, o hasta ahora lo habéis tenido muy abandonado. Bueno, una última intervenció sobre Pla de Barris, aquí davant. Vale, i aquí darrere. Sí, Enrique, estàs apuntat. Vale, tenim aquesta. Soc Josep Maria del col·lectiu Agullells. Volia parlar sobre el tema dels entorns de Can Soler. Dic que el que s'ha estat treballant dintre del Pla de Barris a l'entorn de Can Soler, penso que ha estat un veritable procés participatiu i que ens han de felicitar tots plegats. Hi ha hagut visites sobre el terreny, hi ha hagut molts debats, hi ha hagut moltes propostes, hi ha hagut simulacions amb diapositives de com quedarà, tot això perfecte. Ara, hi ha un aspecte que no m'agrada i és el que vull parlar. Inicialment, dintre dels entorns de Can Soler es contemplava, que el Pau n'ha fet esment fa un moment, la connexió amb Collserola pel fons de la vall del Bacallà cap a la corba del Bacallà i allà fer un pas, o bé un pas subterrani o elevat o un semàfor. Això, ja dic, que va haver-hi reunions molt interessants amb unes diapositives de simulació de com quedaria, si havia de ser un únic camí, si havien de ser tres, si havien de ser dos, etc. Semblava que la cosa estava molt avançada ja. A la penúltima reunió del grup impulsor se'ns va informar de que això queda fora del Pla de Barris perquè ho assumeix el patronat de Collserola. Bé, en principi ho vam trobar positiu perquè era una manera d'alliberar més diners al Pla de Barris. El col·lectiu Agudells formem part del Consell Assessor del Parc de Collserola. Com a cap d'uns dies teníem una reunió d'allà, vam enviar un mail demanant incloure aquest punt, o sigui, aquest aspecte en l'ordre del dia. I allà vam quedar parats quan se'ns va dir que l'únic compromís que tenien ells era fer l'estudi de l'accés aquest, però que ells no tenien pressupost per fer-ho, amb la qual cosa ens heu fet la pirula. O sigui, una cosa que ja estava consensuada, que entrava en el Pla de Barris, ara queda fora i ve a saber quan serà, si es fa algun dia. Gràcies.
Perdoneu, escoltem la paraula que hi ha al fons del bueno, company. Sobre la pregunta que havia hecho en referencia a la calle Olván, no ha habido respuesta, creo que es la única, pero bueno. ¿Cuál? Sobre la calle Olván, va a haber unas obras y nos ha informado a los vecinos y sí, me gustaría decir que los palos de madera y iluminación deberían estar fuera ya hace años. Simplemente la accesibilidad de la acera es lo básico, pero lo que demandamos, creo, y están de acuerdo todos los vecinos, es zona de aparcamiento, que en este barrio no es que sobre. Vale. Y en el tema de los jóvenes de ahí arriba, del local que tenemos ahí arriba, si ya era pequeño, quitándole la mitad, aún es más pequeño. Vale. Bueno, no, ya... Hola. Hola, yo quiero hablar sobre el plan de barrios. Llevamos 2 años reuniéndonos para las cosas que se están decidiendo en el plan de barrios. Todavía no se ha empezado nada, a vosotros os queda 1 año de mandato, entonces, ¿cómo se va a hacer esto? Porque claro, si en 2 años no hemos avanzado nada, en este año, que es el que os queda de mandato, se va a hacer todo. Y luego otra pregunta. Haber entendido, sí, creo entender que los partidos políticos de la oposición no les dejáis opinar sobre esto, no les dejáis debatir. ¿Por qué? Esas son mis preguntas. No, ya está. Molt bé. Doncs abans de passar al següent punt, no? de tots els temes de seguiment del seguiment de Pla de Barris que ens explicarà l'Eduard. Sobre els temes de Pla de Barris, evidentment aquest és un dels barris que més participa en els temes de Pla de Barris, i és perquè era un barri que fins a aquest mandat tenia poquíssima inversió. De fet, Sant Genís, de tots els barris d'Horta-Guinardó, és dels barris que en aquest mandat, en números absoluts, és el barri que rebrà més inversió per habitant, i no perquè això sigui cap caprici, sinó perquè realment és un barri que estava molt endarrerit en termes d'inversions i que li feia moltíssima falta. Per tant, doncs, s'han fet moltes inversions en equipaments, no? Com a, bueno, de fet aquest casal és un exemple, portaven anys i anys i molts mandats, no? Als veïns demanant-ho. S'han fet moltes altres inversions a interiors d'illa, i a més, no? Doncs tot el tema del pla de barris que ha caigut, doncs, als barris que precisament més ho necessitaven de la ciutat. Barris de la zona nord, barris de la zona del Besòs, que són, no? Doncs barris on reduir la desigualtat era urgent, i això només es pot fer, no? Doncs a base de prioritzar-los en inversió. I és el que s'ha fet ara, no? Doncs posar molts diners a disposició, no? d'aquests barris perquè puguin recuperar com a mínim, no? Doncs una mica de l'endarreriment que portaven. En tot cas, el pla de barris és un tema, doncs, llarg, no? Doncs s'han fet doncs moltes reunions per definir aquesta inversió extra, no? Aquests 15 milions que han anat entre Sant Genís i la Teixonera, com els repartíem i amb quines activitats ho fèiem. Això, doncs, ha passat durant moltes reunions, i ara, doncs, al principi, quan el Pau us explicava, doncs, heu vist que o bé ja hi han actuacions que estan en funcionament, altres començaran d'aquí un mes i poc, no? I altres, no? Doncs, com les obres, començaran fonamentalment a partir de l'estiu. Per tant, el pla de barris tenia, doncs, diferents fases. Una primera, no? d'informació al barri perquè coneguessin quina era la inversió i en quins aspectes s'anava a invertir en tot el barri. Després, una fase de definició entre tots, no? d'aquests diners, com els repartim, i ara ve la fase d'execució, que no vol dir que ara no es continuï participant, perquè de fet en l'execució, no? doncs continuen havent-hi ajustos que es poden fer, però com heu vist en la presentació que ensenyava el Pau, les activitats comencen ara pràcticament totes, les que no són algunes ja estan en funcionament,
algunes de temes de promoció econòmica, altres més relacionades amb la gent gran, no? Doncs, com comentava, començaran d'aquí molt poc, i les obres de cara a l'estiu. Per tant, doncs, ara estem a la recta final, no? del pla de barris, i en aquest any ja ens queda, doncs, es completaran totes aquestes inversions. Sí que és cert el que comentava el Josep Maria. Ara tu respon dels entorns de Can Soler, ara t'ho explica l'Eduard. I sí que és cert que abans ens hem oblidat de comentar el que deia el company del fons del carrer Olvan, i ara tu responem. Sí, disculpa, que és cert que he anat intentant responent a tothom i m'he saltat una. El carrer Olvan està previst fer una intervenció que és convertir el carrer en plataforma única perquè sigui més accessible, soterrant els pals i millorant tot el carrer. Aquí es veu molt poquet, tot el carrer, elevant la calçada, igualant-lo amb les voreres perquè sigui més transitable, més amable. Això, com que el projecte es tanca el mes de maig, a l'abril convocarem una reunió específica amb els veïns del carrer Olvan, que convocarem amb cartells només a la zona del carrer Olvan a l'abril, que per això encara no s'ha fet, on explicarem com està previst el projecte abans de tancar-lo definitivament, que serà al maig. Si us hi fixeu, el calendari és tenir el projecte tancat al maig per fer les obres a l'octubre. La idea, l'altre dia en el grup Impulsor ja va sortir de fer aquesta reunió amb els veïns del carrer a l'abril per presentar la proposta i fer-la abans de tenir la proposta del tot tancada, precisament perquè els veïns del carrer puguin intervenir i modificar algunes de les coses per millorar el projecte. La idea són aquests 6 mesos d'obres, des de l'octubre al febrer. I es mantenen, aquí no es veu gaire, però es mantenen algunes de les places d'estacionament. Em sembla que són les places més fosques, no? Les zones fosques, algunes són places d'estacionament. En tot cas, com que suposo que des d'allà darrere lo de fosc o no fosc no sé si es veurà molt, això ho penjarem i en tot cas a l'abril us convoquem i en parlem. El tema de la participació dels grups municipals o no, nosaltres tot el que és el pla de barris el vam definir amb els veïns i veïnes de Sant Genís i el vam portar a un plenari municipal on vam explicar les mesures principals, els eixos, els perquès i els com afrontàvem els diferents reptes que tenia Sant Genís i la Teixonera. Es va explicar en un plenari, es va aprovar en un plenari, i el que vam fer, igual que s'ha fet als altres barris que tenen pla de barris, és crear un grup executiu només amb veïns, veïnes, entitats i tècnics responsables de l'Ajuntament. I és per això que en aquest espai no hi ha la participació dels grups municipals. I per últim hi havia el tema de la Font del Bacallà. Hola, bona tarda. Només fer un incís perquè tenim convocada per l'abril una taula de Can Soler i en tot cas ja ho parlarem amb més detalls, però sobre aquesta connexió de la que parlaves, donar quatre informacions o quatre avanços, diguem-ne, sobre el tema. Un, aquesta ja d'un inici vam dir que quedava fora del pla de barris, perquè... Un segon, deixeu-me dir els quatre punts informatius. O en un inici o molt de seguida després de l'inici, perquè va quedar molt clar que els recursos de pla de barris s'ubicaven prioritàriament als entorns de Can Soler. El que es feia dins de la masia i més enllà, que seria aquesta connexió, no entrava ni entra a pla de barris. Això no vol dir... Un moment, que acabo... Sí, sigue entero, sí. Acabo d'explicar el que estem treballant. I ja ho explicarem a la taula de Can Soler, que al marge del pla de barris i dels entorns, si estem treballant un possible centre d'interpretació de la natura a Can Soler o inclús aquesta possible connexió, es faria amb recursos del districte o de l'Ajuntament fora del pla de barris. Tornant a la connexió, i això ho comentarem el dia que ens trobem, sí que s'està treballant amb el Consorci de Collserola i efectivament ells s'estan encarregant de només estudiar el projecte.
ja han fet una proposta de poder fer aquesta connexió, l'estem treballant inclús amb la Generalitat perquè l'àmbit de la rabassada, diguem-ne, com a carretera, és competència d'ells i són ells els que han d'autoritzar, diguem-ne, les mesures a fer per poder atravessar cap a la Font del Bacallà, i això és el que ara estem treballant, i en la taula propera que ens veiem començarem a donar-vos algunes conclusions de com podríem tirar endavant, i ho tenim situat en aquest punt. Pues aleshores, seguint a l'ordre del dia, que hi ha la qüestió de fer retorns i sobretot qüestions noves que han anat sorgint des del darrer Consell de Barri que vam tenir, fer també molt sintèticament algunes informacions. Una, havíem comentat en alguna ocasió que l'any passat, 2017, l'Ajuntament va posar en marxa una campanya per conscienciar la gent en referència als serveis de neteja. I en aquest sentit vam tenir un equip de persones l'any passat que fueron circulando por todos los barrios i hacían esta actividad para trabajar diversos temas, temas de perros, temas de contenedores, etc. Simplemente informaros que esta campaña acabó en el 2017 y que el Ayuntamiento, todo y que hay muchas cosas pendientes por hacer, pero hemos visto que ha podido tener efectos positivos el de la campaña, a efectos de contenedores, a efectos de las cuestiones de las que hablábamos. Lo decíamos porque hem pres dues conclusions. Una, volver a repetir la campanya al 2018 amb un altre equip de gent per seguir treballant el mateix, i com que realment hi ha una percepció, sigue havent una percepció molt negativa con el tema de los excrementos de los perros, sí que haremos una prueba piloto en este distrito que comenzará más o menos a finales de marzo hasta abril, y será poner en marcha una patrulla de guardia urbana específica que cada día estará, digamos, vigilando o haciendo seguimiento de la conducta de propietarios de perros sobre la recogida de excrementos. Nosotros internamente la llamamos la patrulla canina, que la pondremos en marcha con tres agentes de guardia urbana que irán con coche, digamos, y tenemos puntos en todos los barrios del distrito en los que se puede producir estos hechos y zonas de parques infantiles. Bueno, era informar que esto lo seguiremos trabajando de esta manera. También informar... Un momento que acabo de... También informar-vos que avui ha començat i durarà pràcticament un mes, mes i poc, una campanya que fa l'Ajuntament a tot el districte per fer un cens, per fer un listado de viviendas que no estan ocupades. I esto que lo sepáis porque... Perdona, que están vacías, perdón. Lo digo porque tendremos un equipo de gente que irá trabajando en esto. Se basan en información sobre los consumos de las fincas, y de esto sacamos una información, un listado de estas fincas que permite después contactar con los propietarios para buscar soluciones para que estas fincas no estén vacías, digamos, ¿no? Aparte que después nos sale información complementaria sobre estados de fincas que están en infrahabitachas, fincas que pueden estar ocupadas y que hay que trabajar con esto, por esto me he liado con el concepto. Y esto que sepáis, que habrá un equipo de gente, que no os extrañe, que son del Ayuntamiento, que estarán trabajando esta cuestión. También informar que en los últimos meses hemos trabajado muy específicamente en Sant Genís una campaña de accesibilidad muy enfocada a comercios. Tenemos un listado de 11 comercios del barrio donde se ha hecho un estudio para que puedan ser accesibles, y también equipamientos como este a la Casa Groga y también a l'Escola Oficial d'Idiomes que tenim al barri. Ho dic perquè això està estudiat i estem mirant amb l'Institut Municipal de Discapacitats la possibilitat de subvencionar a estos comercios y a los propios equipamientos nuestros, que en este caso son municipales, per poder intervenir i fer-los accessibles. Després també temes molt puntuals, però que estem treballant dins el barri,
i que més endavant a lo millor evolucionen amb algun tema d'urbanisme, etc. Que estigueu informats que hem tingut una proposta. Sabeu que tenim Maria Auxiliadora aquí al barri, a Saldes, diguem-ne, quan sortim ja cap a l'Hospital del Vall d'Hebron. Aleshores, que són estan les monges? Exacte, l'escola parroquial. Aleshores, ens han fet la proposta, i ho estem treballant, de que l'edifici que havia sigut antigament una escola, hi ha com dos grans edificis, el que està més proper, diguem-ne, a la banda mar, aquest segurament volen vendre'l a una entitat que gestiona residències de gent gran, que es diu Proavis, que té una residència precisament al Guinardó, també dins el nostre districte, i que la volen traslladar a Maria Auxiliadora. Bueno, us ho dic perquè tingueu aquesta informació, perquè s'estan fent aquestes converses per poder regularitzar aquesta qüestió. També comentar que estem parlant amb els propietaris dels solars de la zona Cànoves, banda muntanya, diguem-ne, on moltes vegades reclameu el tema dels murs per evitar caigudes de terres, etc., quan plou, per exemple. I estem parlant amb aquesta propietat per estudiar una possible permuta futur, ho havíem dit ja alguna vegada, i en aquests moments estem treballant amb urbanisme possibilitats de trobar solucions per desencallar això. I pràcticament això és el més rellevant. Gràcies, gràcies. Aquest era el punt inicial, el punt primer. Disculpeu, és molt difícil, amb aquest xivarri de fons intentar fer res i més concretament explicar coses o donar la paraula a veïns que volen fer preguntes. Jo us demanaria que qui vulgui marxar que marxi, faltaria més. No, faltaria més. Jo estic a punt de donar la paraula als veïns, que és la gent que s'ha apuntat. Aleshores, jo el que us demanaria és que mantinguem un mínim de silenci o de poc volum per poder donar la paraula a la gent que s'ha anat apuntant. Ara, com us dèiem al principi, hem canviat l'ordre del dia. Aquest era el punt primer i ara passaríem al torn obert de paraules de les persones que us heu apuntat abans d'entrar, que intentaríem donar-vos resposta a les vostres propostes, queixes o preguntes. Un petit detall, perdó que m'he deixat. Les obres del mercat del Vall d'Hebron, que també us afecten, perquè és un mercat que feu servir, continuen en marxa i van bé. L'únic és que sí que és veritat que estan patint un retras i s'estan informant que l'obertura del mercat, que en un principi la pensàvem pel setembre d'aquest any, s'ajorna i serà el desembre. O sigui que ens confirmen mercats que tot va amb normalitat, però per complicacions hi hauria aquest retras de posar en marxa del mercat a finals d'any. Perdó, que volia comentar-ho, però... Sí, ara passaríem, com us deia, al torn obert de paraules. La primera persona que s'ha apuntat és la Gemma Castro. Sí, aixequeu la mà i us passem el micro. Lo del micro, segurament ens sentiríem, però recordeu que gravem el consell en vídeo i si no, no se sent després el vídeo. Sí. Ja, buenas tardes, ¿cómo están? Bueno, como él dijo, mi nombre es Gemma Castro. Estos son mis compañeros, Moja, Nacho y David. Nosotros venimos en representación de el cole. Estamos en la escuela Menéndez, no sé si ya saben, bueno. Y bueno, nuestra primera intención es aprovechar la oportunidad para presentarnos formalmente hacia ustedes. Estamos acá, ya, bueno, saben de nuestra presencia y nos gustaría... ya comunicar, aprovechar esto en primera persona, ¿no? Y también poder escucharlos a ustedes, lo que tengan, ¿no? Para preguntar o para decirnos. Sí. Bien. No, pero un segon. Que faci la presentació i si vols després... No, sí, però no, és que té ella la paraula i la deixem acabar... Y después seguimos. Y aquest micro perquè té singlot. ¿Quiénes somos? Y después sí aceptamos ahí escuchamos la retroalimentación, ¿vale? Bueno, para resumir,
Somos un proyecto, varias personas, diferentes nacionalidades, diferentes capacidades artísticas, profesionales, y estamos acá justamente con un objetivo en común, que es abrir el espacio para la comunidad, que sería su espacio, en este caso el colegio. Ya el día 4 de marzo hicimos un encuentro de puertas abiertas en el que, si alguno de ustedes fue y si no les llegó el comentario, fue con mucho éxito, la gente llegó, estuvo muy a gusto, nosotros también, con la respuesta de parte de todos ustedes. Y nuestra intención era mostrar el proyecto, mostrar nosotros y también que ustedes sepan qué estaba pasando en ese espacio que estuvo cerrado tanto tiempo y ahora justamente lo estamos habilitando. Ya contamos con las canchas abiertas, ya tenemos talleres en los que está funcionando. La idea es que empiecen a funcionar a partir de esta semana. Justamente lo que dice la señora fue un problema que hubo y bueno, estamos aquí para salvar dudas. Pero bueno, eso no nos ha detenido un poco, nos ha frenado, pero no nos ha detenido al 100%, vamos a seguir. Y como les decía, entre estos proyectos que tenemos nosotros, hemos traído desde el colectivo, también se han sumado, y por el cual estamos muy agradecidos, proyectos por parte de los vecinos, que es otro de nuestros grandes objetivos, poder hacer la inclusión de todos ustedes, que esto sea un espacio, si bien es gestionado por nosotros, pero que sea un espacio para ustedes y también con su apoyo, ¿sí? Tanto de los niños, que va a ser para ellos, o de los adultos. Entre los talleres les podemos comentar que bueno, ya están las canchas habilitadas, hay yoga, va a haber capoeira, hay taller de costura, vamos a tener marionetas, hay alimentación consciente y bueno, y seguimos a la espera de gente que nos apoya y de todos ustedes y ya algunas caras de por acá que conocemos y se nos han llegado al espacio. Bueno, con esto, un segundo. Termina. No, ahora no. Termina, con esto, Gemma. Bueno, ya resumiendo, queríamos, bueno, agradecerles, sí, por la palabra, por el espacio y que quedamos formalmente presentados y ustedes convidados a que conozcan el espacio, conozcan los proyectos y a nosotros estamos dispuestos a escucharlos también. Muchas gracias. Muy bien. Muchas gracias. Y aplausos. A ver, ¿això funciona? Sí. Sí. No, perdona. No, disculpa, es que hay muchas palabras. Hay un orden. Sí, no, pero estoy segura que todos los vecinos que se han apuntado para hablar piensan que lo suyo es muy importante. Un cortito, por favor. Que aquí todos me conocen, que yo tengo una tienda, una frutería ahí en Sinaí, número 3. Y entonces, perdonar ustedes, ¿vale? Que ellos no son, que no sé cómo va ese grupo del Colegio Menéndez, que vienen han venido ya muchas veces, varias veces, repetidas veces a robarme la tienda. Y ahora, este grupo yo no les he visto, pero son otros, pero van allí en el Colegio Menéndez. Y eso quería comunicar y que sepan todo el barrio. Además está la filmación colgado en el grupo de San Dionisio. Eso es todo. A ver cómo va esto. Muchas gracias. Marga. De acuerdo. A veure, com aquest és un tema on molta gent ha demanat paraula sobre aquest... Un momentet. Sobre aquest tema hi ha molta gent que ha demanat paraules... Que mal se oye. Se sent millor? A veure si se sent... Mira, amb aquest se sent millor. Amb aquest tema hi ha molta gent que ha demanat paraules. De fet, el tema d'aquesta... Ets la fruiteria Marga, ¿verdad? De este tema de la frutería amarga había una palabra apuntada, ¿vale? Y hay otras palabras apuntadas al respecto. Vamos a hacerlas todas las que hablan de este tema para que podamos debatirlo, porque hay mucha gente que ha escrito explícitamente
para hablarlo, ¿vale? Y entonces, si acaso, volvemos a hacer otro turno donde, donde tú hables, Gemma, y otro, y otra gente también, ¿de acuerdo? David Cortés, David Cortés. Perfecto. Vale, bueno, vamos a contestar un poco lo que está diciendo la señora. Nosotros cuando entramos en este espacio era un espacio muy grande, ¿no? Y justo habían como tres personas, tres individuos que estaban viviendo, eran extranjeros, no hablaban español y era muy difícil la comunicación, ¿no? En un primer momento pensamos como integrarlos, ¿no? Dijimos, bueno, esta gente pues de pronto no conocen bien cómo funciona aquí, han llegado, no saben cómo tal, pero sí que remarcamos que ellos les dejábamos un espacio para que ellos vivieran y nosotros para montar nuestro proyecto, que tampoco se podían involucrar en el proyecto porque nosotros ya venimos, tenemos un poco de historia antes, ¿no? No sé si conocen en Poblenou, habían como colectivos de circo, de artes escénicas, que ocupamos espacios, los rehabilitamos y hacemos como cabarets, talleres, todo lo que estaba contando mi compañera, ¿no? ¿Qué pasó? Que con esta gente ya llevamos un mes, llevamos desde un mes y 10 días ahí, ¿no? Ocupando. Y esta gente cada vez iba llegando más gente, ¿no? Más personas, son de georgianos, ¿no? Con el tiempo, por medida de los Mossos, que hemos visto que han... Bueno, el otro día cuando pasó las trifulcas del lunes, yo hablé directamente con ellos, yo fui la persona que publicó todo el escrito en el grupo, no sé si lo han visto. Vale. Pues yo hablé con los Mossos y los Mossos me verificaron que habían pasado 7 veces allá y que ellos sabían que eran ladrones, ¿no? Nosotros hablando con ellos, por ejemplo, nos pedían un espacio del patio. Nosotros remarcamos que queríamos un espacio del centro social para armar los proyectos que fuera separado de su vivienda, que ellos no pudieran acceder. Y ellos tienen una terraza arriba que tiene una pista de básquet. Ellos no querían salir arriba porque todos los vecinos lo ven. Luego nos lo dijeron, ¿por qué? Porque son ladrones, tal vez no todos, pero hay una grande mayoría que se dedican a hacer hurtos, seguramente sin violencia, por eso la policía no los puede sacar de ahí. Y por eso querían un espacio del patio. Después de las trifulcas del lunes, nosotros que somos gente pacífica, no queremos ningún tipo de violencia, pues nos vimos afectados porque ellos se les fue. O sea, nosotros las barricadas que hicimos, los muros que hicimos, los rompieron, empezaron a reciclar radiadores, todo, a chatarrear todo lo que pudieran. Estaban como drogados, ¿vale? Y agredieron a dos de nuestros compañeros, ¿no? Y ahí se montó un poco una trifulca y estuvieron de las 7 de la tarde hasta las 2 de la mañana, 3 de la mañana, tirándonos cosas. A mí me pasó un cuchillo tipo 20 centímetros a un metro de distancia y bueno, lógicamente pues no es que nos defendiéramos, pero no queríamos, ¿sabes? Como que nos atacaran más, ¿no? Y ellos siguieron atacándonos y tirándonos las cosas de arriba y de ahí fue cuando llegaron los antidisturbios. O sea, yo estaba en la puerta esperándolos para explicarles lo que estaba pasando, ¿no? Lógicamente, nos damos cuenta que no es nuestro problema, ¿no? Nosotros podemos coger, ya que los tenemos al lado de casa, y, o sea, los tenemos a un muro y nos afecta directamente, podemos coger y decir, nos vamos de aquí, montamos nuestro proyecto en otro barrio, ¿vale? Pero nos damos cuenta que el barrio queda en defenso, que hay un problema bastante grande, ¿no? Ayer con la señora, bueno, con su hija, yo le pasé las fotos de algunos, porque tenemos fotos de ellos, los podemos fotografiar por un muro, por las ventanas, y ella los reconocía, decía, este y este, ¿no? Que lo tienen los videos y todo. Claro, yo no sé qué situación, yo quiero una situación no violenta, ¿no? Porque realmente no queremos ni represalias, ni que haya ningún herido, ni que haya ninguna situación grave, ¿no? No sé desde si la policía, desde el ayuntamiento, qué puede ofrecer para que esto se pueda solucionar, ¿no? Pero lógicamente es un tema bastante complicado, ¿no? Porque yo sé que afecta a todos. O sea, bueno, y eso. Muchas gracias. Muchas gracias, David. Bueno, antes de proseguir, porque hay muchas palabras al respecto y porque se ha puesto sobre la mesa un tema grave, sí que explico un poco lo que sabemos en el distrito sobre esta situación y cómo se puede gestionar. Evidentemente, desde el momento, ¿no?, en que hay una comunidad que ya provoca problemas de seguridad graves, no solo pues eso, de hurtos en un comercio cercano,
que de hecho luego Gemma, si le agafas paraula després para que te pueda explicar si ha hecho denuncia o no, ¿vale? La señora de la frutería, porque es muy importante, de acuerdo. Por favor. Sí, no, es para tener sus datos, ¿de acuerdo? Para tenerla contactada y que tengamos todos los datos de la denuncia y poder hacer el seguimiento de la situación. Sí, perfecto. ¿Sí? De acuerdo, pues explicamos un poco la situación que conocemos en el distrito, que hay diferentes grupos, ¿sí? Hay diferentes grupos y de hecho ha quedado muy claro con la explicación que han hecho David y Gemma, del que hay dos colectivos ahora mismo en la escuela Menéndez Pidal, y uno de ellos está provocando problemas de seguridad serios, sobre todo, ¿no?, a los otros ocupantes, ¿no?, que han tenido un problema en el que han tenido que intervenir los Mossos, de hecho los antidisturbios, hace muy poco. Desde el ayuntamiento lo que estamos mirando también es la propiedad, ¿no?, de este espacio. Cuando un espacio queda ocupado, lo que hace el ayuntamiento es mirar de quién es la propiedad, ¿no?, para poder actuar en ese sentido. Es un colegio que entró en concurso de acreedores. Por lo tanto, la propiedad ahora mismo no está clara y hay un administrador concursal. Nosotros ya nos hemos puesto en contacto con el administrador concursal por si ha presentado algún tipo de denuncia sobre la ocupación, ¿no?, y ya os iremos informando, ¿no?, de los datos de toda la información que podamos recibir, ¿no? Pero lo que sí que os podemos decir hasta ahora es que no es un propietario claro, ¿no?, con el que podamos interactuar, sino que es un administrador concursal, lo cual eso lleva problemas. En todo caso, al colectivo que os habéis presentado, me gustaría agradeceros también que vengáis a un espacio como este, también hablar con los vecinos y explicaros. Supongo que tenéis el contacto, o sea, hablasteis claramente con los Mossos el día que vinieron. Es muy importante que si se generan problemas de seguridad, no tengáis vosotros ningún problema ni daño físico, con lo cual sí que os pediríamos, por favor, que si hay cualquier cosa, ¿no?, que vosotros detectéis, porque sois los más cercanos, que podáis inmediatamente llamar a los Mossos. Y ahora Gemma también se pone en contacto con vosotros, Gemma, que es nuestra técnica de barrio, para que podáis tener su contacto y que si hay cualquier problema de seguridad, no solo con los Mossos, sino con ella, con el distrito, para que tengamos conocimiento de primera mano de la situación. Porque nosotros, de esta situación que vosotros comentáis del lunes, evidentemente nos enteramos porque Mossos, ¿no?, nos lo explica. Pero si podemos hablarlo personalmente, pues aún mucho mejor, y tener toda la información. En todo caso, que el barrio sepa, ¿no?, que tanto Mossos como Urbana está al tanto de la situación. El ayuntamiento, estamos investigando la propiedad, a ver qué se puede hacer con este tipo de propiedad, y que en todo caso, pues sí que en reuniones posteriores y con la asociación de vecinos iremos explicando cualquier avance, ¿no?, y sobre todo por eso os cogemos datos también a vosotros para poder estar en contacto y que podáis saber de primera mano qué ocurre, ¿vale? En todo caso, hay bastantes más palabras sobre el tema, pero supongo que muchas de ellas harán referencia a la misma situación. Yo os voy a ir dando palabra a todos. Bueno, ahora entrará Pau y con Joan hacéis. Si hay alguna cosa reiterativa, ¿no?, pues también vosotros mismos mirad, ¿no?, y si hacemos algún otro turno después de respuesta. Vicenç Farré. Perdó, estic una mica constipat. Bona tarda. Jo sóc un treballador, un ex-treballador del centre de Menéndez Pidal.
I, bueno, per aclarir aquest dubte que no sabíem de qui era la propietat, en aquests moments els treballadors tenim la possibilitat, bueno, la potestat, tal com està el tema, tenim la potestat de decidir si la propietat, que sí que hi ha propietat, vol vendre. Nosaltres som els que autoritzarem la venda. És a dir, que la situació processal en aquest moment, després de dues subhastes frustrades, significa que, bueno, nosaltres tenim això que he dit, la potestat per decidir. Llavors, clar, jo parlo en nom meu, no puc parlar en nom de la resta de companys. Bueno, jo no vull entrar en temes de legalitat ni en temes de qui té dret a la propietat i si la propietat, per exemple, està permetent o no està permetent, ha posat denúncies o no ha posat denúncies contra les persones que estan ocupant un espai, amb aquest tema entendreu que els treballadors no podem entrar. El que és cert és que nosaltres estem profundament preocupats, suposo que ho entendreu. Portem 5 anys, des de l'any 2012, amb aquesta situació i, naturalment, amb sentència judicial no hem cobrat. És a dir, que nosaltres estem com el primer dia. I jo no sé si dintre del col·lectiu de treballadors apareixerà en algun moment algú que dirà: doncs si l'escola està ocupada hi haurà més dificultats per vendre. Jo suposo que aquest plantejament apareixerà. Jo no ho vull plantejar, no ho vull plantejar aquí, perquè prèviament els treballadors ens hauríem de trobar i hauríem de valorar quina és la nostra postura i recordo, ara que veig que esteu aquí, que em sembla que hi ha convocada una reunió amb els treballadors, bueno, amb l'advocat o amb els advocats dels treballadors i, bueno, intentarem, almenys per part dels treballadors, intentarem que aquesta trobada entre l'administració i els treballadors del centre no creï més dificultats a les que hi ha. I suposo que també apareixerà el tema de, bueno, de que el barri necessita uns espais i si aquests espais poden ser assumits per l'Ajuntament, jo crec que els ex-treballadors del centre no tindríem cap problema en que es pogués fer un ús social amb companys que estan ocupant ara i que estan demostrant que tenen una certa educació, que volen conservar els espais, que no malmeten res, bueno, i que ja sabem que endrecen les coses amb les poques eines que tenen, amb els pocs mitjans que tenen, i que, ja dic, no vull reiterar-me, nosaltres no posarem obstacles a qualsevol tipus d'acord entre la propietat, la família Llucià, l'administració, el jutge i nosaltres. Gràcies. Molt bé. Vicenç? Sí? Hola? Sí? Vicenç? No, moltes gràcies per la intervenció, perquè de fet també ajuda. Us demanarem també el contacte, la Gemma, la nostra tècnica us el demanarà. També, de fet, el gerent em diu que que ja hi ha, doncs, un contacte específic amb aquests treballadors. És un tema, totes les qüestions, no, que estan en procés concursal i per tant judicialitzat, és un tema molt lent, molt lent. Igualment, farem seguiment de la situació per anar-vos informant de qualsevol novetat que hi pugui haver al respecte i llavors com això, no, doncs, ho podem encaixar
amb les situacions que tenim al barri. La qüestió és que ara mateix, no, doncs tenim dues ocupacions molt diferents, no, que si bé doncs una és un projecte que està aquí ara mateix i ha expressat, no, la seva voluntat d'obrir-se al barri i de treballar, doncs hi ha una altra ocupació que genera fins i tot doncs problemes de seguretat, amb la qual i delinqüència i vandalisme, amb la qual no es podran fer actuacions massa diferencials entre donada, no, doncs la complexitat d'això, però en tot cas doncs us anirem informant de tota la informació que puguem anar contenint. La Núria Ballarri. Núria Ballarri també volia parlar del tema de Menéndez Pidal. Patricia, sembla que no hi és. La Patricia Clemente. Jo de fet he signat amb la Marga, que és una mica el mateix, però sí que volia aprofitar que jo soc molt propera a l'escola i donar-vos les gràcies per venir, perquè realment quan veiem que a l'escola, la veritat és que cada dia no sé com ho feu, però entra moltíssima gent amb gossos i la veritat és que no sabíem què fèieu, i gràcies per venir i poder compartir-lo. I sí que és veritat que tenim aquesta preocupació de, a nosaltres ens han entrat a robar i som molt sensibles amb aquesta situació, i per tant sí que estem amoïnats del que serà després o què farà amb aquesta escola. Sí, doncs també gràcies per venir i compartir-ho. No sé, avui he vist moltíssima gent, sou tots els mateixos, doncs és que com no sabem diferenciar qui sou i qui no, sí que m'agradaria que ho aclaríssiu. Sí. Hola. Bueno, como mi nombre es Ignacio, también formo parte del colectivo y como mi compañera Gema dijo, somos de diferentes lugares los que vivimos y estamos dentro del proyecto del Centro Social, pero si no me equivoco, todos de los que estamos dentro del proyecto del Centro Social hablamos español y nos podemos comunicar bien en español. La gente que está... Bueno, una división geográfica. En la escuela, en la calle Sinaí, tiene dos puertas. Sinaí 13 y 20, si no me equivoco. ¿De 7 a 11? Vale. En la primera puerta, la que tiene plantas, que está más propera a la panadería, es la puerta que utilizamos nosotros, el centro social y la gente que está viviendo ahora. Porque para el centro social en verdad se va a habilitar la puerta de Nazaret, que es la calle de arriba. Pero la puerta que está más propera a la esquina, la de 11, sin ahí. Sí, la del campo de fútbol, sí. La puerta verde es sí, la puerta principal del colegio donde estaba el timbre originalmente. Sí, esa es donde están el grupo de Georgia, y que sepan que nosotros no tenemos contacto con ellos dentro del colegio porque tenemos muros, y que sí, que nos hablan por las ventanas, no, bueno, así, pero nosotros, ellos no tienen acceso a nuestro espacio, o bueno, desde ahora porque hay muros, antes había barricadas no tan firmes. Ahora sí, no tenemos ningún tipo de contacto con su lado, su casa, digamos. Y eso, los pueden diferenciar porque básicamente no hablan español y que ellos entran por la otra puerta. Ahora estamos viviendo entre 15 personas. Sí. Muy bien, pues... No... Sí, no tenemos un número exacto. Pero son gran cantidad también. Pues muchísimas gracias por las explicaciones. Tenemos más palabras. En todo caso, yo creo que es de agradecer que podáis estar aquí, y además, pues si al existir un problema de seguridad, que los vecinos también puedan ver, ¿no?, que vosotros pues no tenéis nada que ver con esta cuestión, y que además, ¿no?, podéis incluso, ¿no?, pues proponer actividades y cuestiones al barrio. Mientras este espacio esté ocupado de esta forma y la propiedad
no tengamos noticias, nosotros iremos gestionando la situación con Mossos. Repito, están perfectamente al tanto de la cuestión y os pedimos pues colaboración también con ellos para que no haya ningún problema. Sigue Pau con las palabras al respecto. Aquesta, eh? Sí. Hi havia el Pere Sancho aquí davant. Hola, bona tarda. El meu nom és Pere Sancho. Vull comentar-vos, hi havia tres parts en la meva demanda. Una d'elles és precisament conèixer la gent que hi havia d'ocupació a l'Institut Mèdic i Pidal. Gràcies per vindre, gràcies per venir. El que sí me preocupa és l'altre problema, que és l'ocupació de los georgianos o gent estrangera violenta. Esto sí que me preocupa realmente, y más sabiendo que habían entrado a robar a aquella señora que la conozco, y bueno, en general, por todo el barrio, en general la inseguridad que esta gente tiene. Entonces, es más que nada, pues bueno, si ya está el tema ya controlado, daros la bienvenida, y gracias por venir. El segundo punto sí que es un tema de higiene de las calles. Yo vivo en Lladoner 16 y mi galería da a la plaza nueva que se hizo, que antes era una pista de básquet. Es inadmisible la cantidad de excrementos que hay de palomas, con la higiene, antihigiene, creo que es esto, para los niños y para la gente que pasa por allí. No se limpia desde que se hizo la plaza. También es verdad que hay gente que, lógicamente, el problema son las palomas, les dan de comer. Bien, si se les llama la atención todavía, pues te contestan con malos modos. Claro, denunciar esto es llamando a la Guardia Urbana, pero al momento que vienen allí no aparece. Bueno, no es que aparece la Guardia Urbana, ya no está la persona que está tirando la comida. Es un tema, primero, de palomas. Lógicamente los animales no se van a ir de ahí porque las alimentan hasta tres veces al día. Y la segunda es que, por favor, a ver si el equipo de limpieza del ayuntamiento pues podría limpiar. Es que está justo en el suelo y en las paredes de las viviendas todos los excrementos, que pienso que son de tema de sanidad bastante urgente, ¿eh? Ya le digo, desde que se hizo la plaza no se ha limpiado aquello, no se ha limpiado, ¿eh? Y el tercero y último era el tema de excremento de los perros, que esto ya es una... Hay que ir saltando, que si realmente, como ha dicho usted, este tema se va a seguir, a ver si por favor la gente también el que sea consciente de que realmente hay que recoger. El animal no tiene culpa, es realmente la persona que los lleva los culpables, que habría que sancionarlos, lógicamente. Si se hace este seguimiento, yo se lo agradezco. A ver si de una vez se puede acabar o intentar acabar con este tema, ¿eh? Pues es lamentable ver las calles como están, ¿eh? Muchas gracias por atenderme, ¿eh? Y bienvenidos, ¿eh? A vostè. Moltes gràcies. Ara hi havia el Juli. Aquí, aixequeu la mà, que així us reconeixen i us acosten al micro. Bueno, sobre el tema dels ocupes, sapigueu que el col·lectiu Agudells us dona un fraternal saludo i que nos tenéis para lo que haga falta, porque a veces se conoce a la gente por sus actos, ¿no? Y nosotros os hemos visto actuar y realmente es ilusionante que estéis aquí y que además abráis las puertas de esta escuela al resto del barrio, sobre todo a una parte que está marginada en el barrio en este momento, que es la juventud. Decir que los esfuerzos del ayuntamiento, los esfuerzos de l'Ajuntament per aconseguir o per donar solució al tema dels joves, pues realment s'ha quedat amb res, perquè el petit local que se'ls ofereix s'ha vist acotat, perquè els horaris
són acotats i perquè d'alguna manera no deixa de ser un espai totalment controlat des de dalt. Suposo que a la joventut el que li agrada també és començar a fer societat, a fer canvis i a proposar i a participar realment, de no estar en una peixera ficats, sinó estar allà on ells volen, fer el que volen i tal. Dic això perquè vam començar el Pla de Barris amb el tema de Can Soler per part nostra i resulta que Can Soler seguirà estant cedit a una empresa que no és pública i que tampoc s'ha donat solució a un tema per nosaltres important, el tema del camí que puja cap a Collserola. Després, quan es parla d'aquesta possible permuta i es diu que l'Ajuntament està estudiant el cedir permutar un espai públic qualificat d'equipament per uns espais que són forestals, que no pot fer res el propietari, només que el que li toca fer és arreglar el mur que toca el carrer i gastar-se els diners. Què m'esteu dient? Que l'Ajuntament ara concedirà, canviarà uns cromos d'uns espais que no serveixen per res, perquè ningú pot fer res, per un espai que sí, que es pot fer, i a sobre ens tocarà arreglar els carrers amb diners públics i fer aquests murs. Per qui treballem? Pel senyor Vilarreyes o treballem pel poble? M'estranya molt que la persona en qui es delegui tots els temes de Collserola sigui precisament aquella persona el que tenim aquí present, que ens està explicant que els temes de Can Soler i de Collserola es parlaran a la mesa de Can Soler. La mesa de Can Soler és per parlar els temes interns de Can Soler, no és per parlar temes... És aquí que hem de parlar de Can Soler, del seu futur, del camí aquest i de la carretera de les aigües. Perquè és molt estrany que es deixin en les seves mans aquests temes quan ell és el representant del districte en el Consell assessor de Collserola i no hi va mai. A quina confiança m'està donant a mi aquest senyor que no va mai a aquestes reunions i que vosaltres delegueu perquè els temes de Collserola ens els expliqui ell? Moltes gràcies, Juli. Ara hi havia la paraula demanada per l'Enrique Perea. Aquí. La pena intervenir. ¿Sabes por qué? Porque la mayoría de la gente ya está ahí. La mayoría, no sé cómo se la arregláis, pero siempre a mí me dais palíntico. No sé por qué, pero es así. Bueno, yo en principio... Sí, ya, no me se oye. Es que yo no necesito pico. Sí, vale, vale. Yo estando de acuerdo con casi todo lo que ha dicho la mesa, lo que es noto a faltar es que no se digan las fechas de empezar las obras y terminaciones, que es lo que a otros nos interesa, lo de la parte alta. La parte alta nos interesa cuándo van a empezar las obras y cuándo van a acabar las obras. Y con eso tengo suficiente. Y en cuanto a lo que llame el colectivo este, yo estoy totalmente de acuerdo y además lo voy conociendo bastante bien porque cada día paso por ahí. Cada día paso por la puerta. Por la puerta de arriba y por la puerta de abajo. Está todo abierto. Está todo, las luces encendidas. Muchas veces cuando paso las apaga. Pero en fin, yo estoy de acuerdo con que se hayan recogido ahí. Para que estén en la calle, veo que estén ya recogidos. Por otro lado quisiera decir, a ver cuándo se va a decir cuándo empezamos las obras. A este hombre de ahí, de la calle Cánova, le ponéis mucha atención y solamente tiene dos escalones ahí. Y nosotros estaremos todos los barrios. Siempre está poniendo pega. El otro día estuve yo en el Consejo y a mí no me se escapa ninguna de las reuniones.
Por eso quería decir a esta gente, a estos señores, a estos vecinos, de la parte alta, que como yo vengo todo, yo, a mí no me escapa ninguna. Como años se le están escapando las reuniones. ¿Por qué me escapa? Porque no se preocupa de enterarse. Yo siempre estoy en todas las reuniones y voy a seguir estando. Mientras pueda, seguiré estando. De momento, nada más. Moltes gràcies, Enrique, moltes gràcies. Ara hi havia l'Horacio. A l'Horacio, que està aquí davant, aixequeu la mà perquè us passin el micro. Bueno, yo os he hablado mucho de la calle Olván y entonces ya no hablo nada más, pero hemos de tener en cuenta que la calle Viver está destrozada porque tiene los bordillos que están hundidos de pasarlos a los microbuses y claro, el servicio. Después, bueno, y baches que hay, ahora han puesto unos letreros para un día que yo creo que van a ser para levantar las tapas de... porque están hundidas y bueno, no sé en un día lo que van a hacer, pero bueno, se lo pongo así. Bueno, pues después le digo otra cosa, que al final de la calle Viver, con la calle Canoes, yo no estoy en contra de la naturaleza, pero hay un pino que ya ha causado los problemas de que tuvo que levantar la calle por la raíz. Bueno, pues ahora la acera está totalmente destrozada. Entonces está levantada, por allí no se puede poner. Después, vaya, pasar. Después de eso, la otra trozo de acera que tiene unos adoquines, pues pasa igualmente. Los han quitado y aquello está destrozado. Y no se puede pasar por la acera. Bueno, después le diré otra cosa. Ahora, por ejemplo, le digo referente al plano que ustedes nos dieron. Yo he estado siempre protestando debido a que aquel trozo de escalera desde la Font del Robre, arriba a la calle Cánoves, aquello le he estado siempre diciendo que era de ustedes, porque se hizo una despropiación de aquello de una barraca, para hacer la calle. Entonces siempre estoy diciéndoselo que es de ustedes. Bueno, pues den un poco de ejemplo ustedes de al menos limpiarlo, porque siempre estoy sobre eso, y no se limpia. Ahora mismo, por ejemplo, llegó le digo otra cosa del parque, con los árboles. Se lo dije a usted. Bueno, pues entonces le dije que las ramas que nos dan en la cabeza, que las ramas de abajo se tienen que cortar, que eso no cuesta tanto. Bueno, pues aún estoy esperando de que lleguen. Aún estoy esperando. Ahí no ha ido nadie. Después otra cosa del mismo parque. En la zona del parque de Fondo. Sí, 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 sí. Y entonces, bueno, pues la otra cosa que el otro día fueron, que estuve pagando la asociación, bueno, y se lo dije, referente al parque. Bueno, pues cogieron y vino en una cuadrilla porque ya estaba totalmente, bueno, abandonado como está. Bueno, pues llegaron y vino en una cuadrilla de 5 o 6. Bueno, pues la mitad del parque la cogieron y la limpiaron. Hombre, por Dios, qué gente tenemos, que ya marcharon, ya no volvieron, al ya quedado, por limpiar. Pues entonces, ¿qué obreros tenemos o qué gente contratan ustedes? Porque, oye, si una cosa queda pendiente, al día siguiente se debe de coger y acabarlo. Pues no, señor, eso está abandonado y ya está. Allí llegan, por ejemplo, con la furgoneta, se meten en la furgoneta y lo ve usted con la pierna arriba y allí durmiendo. Eso no va. Y entonces, claro, todas las cosas quedan por hacer. Pues entonces tendrá que haber alguien que los vigile y que hagan las cosas. Y bueno, no tengo nada más que decirle. A ver si puede ser que aquello al menos lo limpien. Limpien el solar que ustedes lo tienen, bueno, pues lo limpien y ya queda bien. Porque siempre estoy sobre lo mismo. Sí. Muchas gracias, Horacio. Arsenio Gómez ha pedido la palabra también. Se ha ido. Rosa, no sé, Monleón. Uh,
el Miguel també s'ha anat. Mercedes Morales també s'han anat. Vale, doncs passarem a donar resposta a les preguntes que han sortit. Tots els temes de inseguretat que deia el Pere de, i també l'associació Veïns ens ho havia traslladat, de robatoris a cotxes i tot això ho traslladarem a Mossos i a Guàrdia Urbana, que és qui tenen, diguem, les competències per poder fer la tasca aquesta preventiva i de seguretat, i farem seguiment des del districte. El tema dels excrements de coloms ho apuntem en la zona aquesta nova dels patis interiors. Farem una neteja, diguem, de la zona, ho passarem a l'Agència de Salut Pública o a neteja, i sobretot estarem pendents de si hi ha alimentadors de coloms, que aquí és on hi ha el problema. Al final l'Ajuntament pot fer neteges extraordinàries, però si hi ha algú que alimenta els coloms tres cops al dia, com dèieu, pues, serà una mica dificultós. En tot cas ho apuntem. El tema dels excrements de gos ho hem explicat fa un moment l'Eduard. Farem la prova pilota aquesta amb una patrulla específica per la convivència de les persones que tenen gossos, tant el tema dels excrements sobretot, però també altres conductes sobre la tinença d'animals, tinença responsable i cívica, i per tant això ho estem provant per veure si funciona, però la idea és, fa un any vam fer una tasca pedagògica d'explicar com conviure amb els gossos, amb la resta de veïns, etc, i ara el que farem és repetir aquesta campanya i també afegir aquesta patrulla que us explicàvem per veure si funciona. Això és una prova pilot que farem ara a l'abril i esperem que funcioni, que realment es notin les millores als barris. El tema dels esforços per acollir un espai per joves, és veritat, diguem, que el local és petit. En tot cas, jo insisteixo, tant de bo quedi desbordat quan abans i haguem de buscar un espai pels joves, perquè voldrà dir que l'activitat que estan generant la gent jove en aquest barri desborda l'espai, i jo crec que serà una bona notícia. De tota manera, l'espai que s'ha retallat a la sala, una part serà un espai per poder fer gravacions d'àudio o diferents tallers, vull dir que no s'ha fet només un despatx per poder treballar la gent de Pla de Barri, sinó que també hi haurà un espai per poder fer les activitats que plantejaven els joves. I tot això ara es farà la dotació de material i esperem acabar les obres quan abans millor, perquè pugueu entrar els joves, i jo insisteixo que tant de bo desbordeu aquest espai i haguem de buscar-ne un altre. El tema de la permuta, aquí el que estem fent és que és una demanda recurrent al tema del manteniment, no?, de la construcció dels murs. Nosaltres sempre hem explicat que no podem fer uns murs en un espai que no és públic, i aquí és on sempre, quan surt el tema dels murs de la part alta i és en zones que són privades, ens veiem una mica amb les mans lligades, i per tant el que hem començat a plantejar és veure si hi ha l'opció de fer aquesta permuta que ens permeti que la ciutat guanyi verd forestal per poder garantir un bon manteniment i poder fer els murs i poder fer tot aquest manteniment que pertoca. Aquí l'objectiu és aconseguir que aquests solars forestals que toquen a Sant Genís siguin de titularitat municipal, de titularitat pública, i per tant garantir que el manteniment es faci. Aquest és l'objectiu del que estem estudiant, que de moment és això. Nosaltres estem anant a les reunions, diguem, del consorci on ens convoquen, i així fa dues setmanes vam tenir comitè executiu. Vull dir que sí que estem, i de fet treballem molt colze a colze amb la gent del consorci. El projecte de Can Soler el vam treballar amb gent del consorci, com no pot ser d'una altra manera, un projecte tan imbrincat, diguem, en el que és el parc de Collserola. Enrique, lo de no damos fechas, yo he dado las fechas. Y son las mismas que os dimos en el grupo Impulso, que tú estabas hace 4 días. Las obras, yo ahora he tancat tot el cachivache y las obras no me'n recordo. Las de calle Olván son de octubre a febrero.
Ara ho estic dient de memòria i potser m'equivoco, però les obres és de... Tu tens el power, no? La Mariona, a veure si ho trobem. Olván. Ara la Mariona te da las fechas, pero ya las hemos dado, ¿eh? Las hemos enseñado, las vamos a colgar. Mariona, no, digo tú. Inicio de las obras, octubre 2018, y final de obras, febrer 2019. Vale, pues ya está. Octubre 2018, ¿vale? Y es lo que comentaba, que haremos... antes de mayo, durante el mes de abril, haremos una reunión específica con los vecinos y las vecinas de la calle Olván para explicar el proyecto y que acabemos de perfilarlo al máximo con los vecinos de esa zona. Y lo haremos con muchos carteles en muchas porterías. Segú. Els temes així més concrets del carrer Viver, de temes molt de manteniment, els hem anotat tots amb les seves ubicacions i passarem la nota a la brigada perquè facin una inspecció i puguin fer les millores que toquin. I igual que això, passarem també la nota a Parcs i Jardins si hi ha un pic que està trencant, diguem, el paviment o la vorera, perquè ho revisin. Tant les brigades, diguem, d'espai urbà com les de Parcs i Jardins. I en Parcs i Jardins parlarem també el tema de la neteja del parc infantil, perquè els parcs infantils el manteniment el fa Parcs i Jardins, i el tema de la poda de les rames més baixes si no està hecha. Tot això ho parlarem en Parcs i Jardins. I per últim, el tema de les escales de Cànoves, jo he explicat també, el que passa que era la única que no tenia calendari perquè estamos trabajándolo con los técnicos. La idea és fer les escales noves i una de les coses que es faran és la neteja i desbrossada de tots els laterals, diguem, d'aquestes escales. Ara no tinc tampoc el dibuix, però l'àmbit de l'actuació és una mica més ample que les escales, perquè es refan noves les escales i es fa tota la neteja d'aquell solar, que crec que és el que demanaves. Això ho farem quan fem les escales, no ho farem abans, ho farem tot junt. Vale? I em sembla que aquestes eren totes les... paraules. No? Vale. El Solanes no li dona la paraula. Vale. Vale. Farem una cosa. És veritat, perquè hi ha gent que ha parlat abans, però quedaven temes pendents i ara no us hem donat la paraula. Qui queda? El Xavier, Tània, Raquel i el carrer Sidó de la Helena i la Isabel. Vale, pues fem aquestes tres i una de vosaltres, com que heu dit el mateix, una de les dues. Qui més ràbia us faci. Pues dona-li al Xavier. Aixequeu la mà. Bueno, mira, voldria començar per coses puntuals i concretes. És el tema de la comunicació de les reunions del Consell de Barri. Hi ha una cosa que, per exemple, a la part baixa, que són els quatre blocs, que són 340 vivendes, allà no arriba la informació. Un altre punt. Hi ha una altra cosa que sembla que està mal plantejat. És el pla de barris és una inversió específica. No? Per tant, quina és la inversió que farà l'Ajuntament del pla normal de districte? Vull dir, o sigui, substituïm llavors la inversió del pla de barris per el que tindria que haver fet el Consell, el districte en el barri, o si no, és que li hem posat el nom de pla de barris amb una cosa que en realitat el que està és ocupant coses que tindria que haver-se fet com a pla d'inversió del districte. O sigui que jo, tal com està plantejat, és tenim un pla de barris, però la inversió que tindria que fer normalment el districte en el barri no existeix. Després, un altre punt, que és el tema del Menéndez Pidal, que tinc entès, m'han arribat campanes, de que s'estava intentant negociar amb Escola Gravi. Llavors, d'un moment o altre, el tema aquest tindrà que quedar resolt. Per tant, a mi el del moviment cultural del col·lectiu, que n'ha estat parlant abans, em semblaria importantíssim que plantegéssim ja, perquè això és un tema que està provisional,
a mi personalment em sabria greu que perdéssim un moviment cultural del que aquest barri està mancat. Després, una altra, ara anem a coses més concretes. Algunes repetitives de cada, però que clar, com que no solucionen, tens que repetir-ho, consellar. Alguns he comprovat que des del 2013 les estic repetint sempre, però bueno, si no s'arreglen, ens obligueu o m'obligueu a mi a contínuament estar parlant de lo mateix. Els jardins, Tir Perea, o sigui, la continuació dels que voleu fer. El carrer Tir Perea, o sigui, els jardins de Tir Perea, vull dir, avui en dia, cada vegada la destrossa és més brutal. O sigui, està els bancs totalment destrossats, herbes per tot arreu, no es poda, a més, s'utilitza... Jo m'estic fent un expert en rape, en raps, perquè com que els del Patronat Ribas, doncs allà s'han agafat això, el xumba-xumba de 10 a 10 i mitja i el xumba-xumba de 11 a 11 i mitja és continu. Llavors, hi ha una altra modalitat que no havia vist encara, que són, sona malament el que pugui dir, però ara s'ha convertit en un urinari públic, sobretot d'una cosa que m'ha xocat molt, de noies. Vull dir, llavors, vull dir, a part de tot, estan avui en dia, inclús la part que és parc infantil, aquests horaris de 10 a 10 i mitja i de 11 a 11 i mitja, que són els que surten, la gent que poden sortir, els grans, diguem-ho així, del Patronat, es posen al parc infantil, ho invadeixen i allà les criatures no poden entrar. Després, teòricament heu fet un aparcament de motos al principi de Perea davant de la boca de metro, no? Pues, ho sento molt, però està molt mal dissenyat. Perquè, primera, jo crec que per fer una ja, o sigui, hi ha el cartell aparcament motos, però no està senyalitzat en vertical quins són els espais. I allà no aparca ni Déu. En canvi, la part que continuen aparcant a la Cera Muntanya, allà continua estant completament ple de motos que aparquen quan volen i de la manera que els dona la gana. Que molts d'ells són treballadors de metro, que segurament s'incorporen a l'estació de metro i aparquen la moto allí, no? Em sembla que recordar que s'havia dit que es faria una vigilància de que allà no s'aparqués i per això es feia l'aparcament a l'altra banda de la cera del passeig de la Vall d'Hebron. Després, hi ha una altra cosa que jo he insistit d'allà de fa 3 o 4 anys, o sigui, una cosa fa diverses vegades, d'algú que per mi és molt important. I és, el nostre barri és un barri desconegut a Barcelona. Jo he posat l'anècdota que a mi quan deia que vivia a Sant Genís em deien, quin poble és aquest? Vull dir, no relacionava la gent amb la ciutat. Llavors jo sempre vaig fer ja la proposta de que tenia que fer-se l'estació de metro, tenia que canviar el nom, posar Vall d'Hebron, Sant Genís. Jo considero que, i bueno, això tampoc, crec que tampoc, vamos, no arruïnarem a ningú per demanar-ho, no? Després, una altra de les coses que sempre he estat recargant, que és el semàfor que travessa el passeig de la Vall d'Hebron per carrer Ens. És un clàssic. Aquest semàfor dura 17 segons. No et dona temps. I és absurd, perquè llavors, com que la gent no dona temps, què passa? Que la gent passa, quan no, perquè a més... Ja, no em poden dir que és no sé què la regulació semafòrica perquè això és una parida com un Cristo, perquè per exemple el del Vall d'Hebron, el de l'entrada de la residència són, i jo vaig entregar fa diversos consells, són 67 segons, entens? I a més vosaltres al districte teniu el semàfor que està pujant per on està el pavelló esportiu de la Vall d'Hebron, allà
aquest semàfor, jo he estat, un dia vaig tindre la paciència d'estar una hora, de 11 a 12 del migdia, hi ha un semàfor peatonal i en una hora no va creuar ni Déu. I però fa funcionant, tu tens que parar, si vas amb el cotxe, et tens que parar allí i amb un semàfor que no passa a ningú. Per tant, el del semàfor sempre en el districte és una bona loto, vull dir, es posa la regulació semafòrica és absurda. Després un altre clàssic, la Barnevagen. La Barnevagen, en el carrer Tir, jo he vist coses tan surrealistes com els cotxes de bombers tindran que anar marxant darrere perquè han entrat allí per alguna qüestió particular, igual que les ambulàncies, tindran que tirar, anar a fer tot el trajecte de la L que fa al carrer Tir i resulta que dius, bueno, per què? Perquè resulta que el carrer, la Barnevagen, em veu dir que allò és legal i tota la història. Mira que no m'ho va quedar solo, eh? Sí. Xico, ja sabem, Enrique, que... No, però és veritat, no saps, et diuen que és legal, doncs al sota del túnel no hi ha cera. Sí. Després, a l'arbrat del carrer de l'avinguda de Jordà del número 9. Tu mateix em vas contestar que l'Ajuntament no tenia per què carregar-se cap arbre, però jo te puc ensenyar les fotografies fetes d'aquell edifici de l'any 64 que no hi havia ni un arbre i ha anat deixant creixent. Aquests moments, aquest arbre arriba fins a la cinquena planta, allà viu gent gran que resulta que els heu deixat sense visió, no veuen el carrer. Coll? Vull dir, jo no dic de carregar-me l'arbre, però feu una bona poda que la gent torni a recuperar la visió del carrer. I bueno, n'hi ha alguna més, però me'l salto pel pròxim perquè com que van passant... Molt bé. Hi havia, ja no me recordo qui hi havia, la Raquel, la Tània, la Isabel i ella que ha demanat la paraula. Us demanaria el màxim de brevetat possible, però sense voler tallar. Sí, jo estic gratis aquí, eh? Sí, ja, bueno, jo estic gratis. A veure, jo és que a mi no m'ha quedat gens clara la resposta del tema del carrer Saldes. Em pensava que la prioritat era tenir un carrer en el que hi haguessin voreres, que es pogués circular, no que l'Ajuntament ara aconseguís més zones verdes. Vale? Ho dic pel tema de permuta i tot això. A veure, si és un tema de seguretat, jo entenc que l'Ajuntament hauria de tenir uns recursos a nivell d'expropiacions, que de fet ja ho fa quan ho necessita, perquè de fet aquest carrer només té una vorera i no és practicable perquè està plena de tots els pilons que se suposa que algun dia soterraran, però de moment estan allà i no tenim vorera. L'altre costat no hi ha vorera perquè és el terreny d'aquest senyor, el qual ara se suposa que ara l'Ajuntament aconseguirà zones verdes, que, a veure, que ja et dic, no sé com estan les negociacions, però hem d'esperar fins que tot això passi i tal, quan és una necessitat que cada vegada que plou cau mitja muntanya a la carretera, és un carrer de doble direcció, passa un autobús, vull dir, a veure, és seguretat vial, és necessitat de la gent que hi vivim, que jo no puc sortir i anar per la vorera, perquè és que, ja et dic, la vorera és així i està plena de pilons. Ja et dic, no em pensava que l'important era que l'Ajuntament ara aconseguís zones verdes, em pensava que l'important era tenir seguretat i tenir voreres i tenir carrer per poder circular. I és que has dit, ah, és que ara amb la permuta així l'Ajuntament aconseguirà zones verdes, entén mal. I el manteniment ja s'està fent, perquè l'Ajuntament cada any allà van, netegen i tallen totes les herbes que hi ha allà al davant, o sigui, aquests terrenys, l'Ajuntament ja se li està fent el manteniment a aquest senyor. Sí, senyor. Vale? Allà es talla cada any i és l'Ajuntament qui va i ho talla. O sigui, que a aquest senyor ja se li estan fent els manteniments dels seus terrenys. O sigui, no entiendo nada. No entiendo nada. No hi ha mur, al carrer Saldes en aquella zona no hi ha res de mur, és tot muntanya. Que per això cau tota la mur així, no? No, i continuant amb el tema dels murs, si hi ha llocs on hi ha murs, per què no es poden pujar? Si hi ha llocs
que hi ha un mur a aquesta alçada? És a dir, què hi pinta aquí el senyor Vila perquè s'hagi de pujar una mica al mur en algunes de les zones? És que és el que no entenc, aquestes permutes per segons quines zones, quin sentit tenen. I en tot cas, si ja portem 2 anys amb negociacions, o sigui, és que no s'entén res. Per pujar els murs en algunes zones del carrer Saldes o fer la continuïtat en algunes zones del carrer Cànovas, no entenc què hi té a veure el senyor Vila aquest. És a dir, i en tot cas, com ella diu, si és una necessitat per la ciutadania, es pot fer, es pot, es pot expropiar. O sigui, no hi veig el problema perquè s'han de fer aquestes permutes. I després, també un altre dels punts que he exposat és el carrer Cànovas. Davant del número 106 hi ha una parada d'autobús que heu fet una acera just allà on està la parada, però s'ha demanat repetides vegades que es posi una marquesina i no sé, no hi ha resposta. És a dir, no sé si és que no hi cap, que en tot cas ja no ho tornaré a preguntar, o és que s'estan rumiant si s'hi posa o no s'hi posa. Ja està. Quina... El 106. 106 és la vivenda. Bueno, sí, a l'altra banda del 106. Just al davant. Sí, sí. 105. Exacte, sí. Bueno, no sé quin és el a prop número, del 106. És davant de les vivendes 106. A prop 106. Del 106, ja ho buscarem. No, no deuen haver moltes, moltes parades. No ens confondrem, per això. I de tota manera, perdó, ja que ens hi posem, just abans, venint, o sigui, o després si continues Cànovas, també han fet una altra, han posat allà una plataforma molt gran que també han deixat sense posar marquesina i almenys informeu-nos si és que no la penseu posar, si és que s'està rumiant de posar-la, si és que ningú ha pensat sobre per què s'ha fet una plataforma i no es posa marquesina, o que se'ns informi. I que no es digui que s'està parlant amb Transports Metropolitans, que és que aquesta resposta de s'està parlant ja portem molt de temps. Exacte, o sigui que se'ns doni alguna data concreta o alguna informació més acurada, que ho estem preguntant cada Consell de Barri. Gràcies. A tu, moltes gràcies. Hi havia la Isabel que ja ha fet la pregunta, però sisplau, si pot tornar a fer-la. Jo he preguntat pel carrer Sidó. Em van contestar fa un any que això entrava dintre del pla de barris i no és veritat, perquè quan es van fer els patis del carrer Sidó, ens van dir, va vindre el senyor Franco i ens va dir que ens feia el carrer. Com que teníeu que fer la segona fase, vam dir, no ens la facis ara, ens la facis quan acabeu totes les obres, perquè tornareu a fer a ocupar la plaça de darrere. Ara estan obrint per posar una canalització que han canviat tot allò de la ET que tenim davant del carrer Sidó. Ara, avui, l'estaven fent parxes, perquè allò són parxes. Ja vau vindre un any i vau posar parxes. Heu tret tots els contenidors de la brossa de tot el carrer Sidó. L'heu posat a baix de tot. Ara tots els veïns que viuen al final del carrer tenen que anar a l'últim, al principi del carrer Sidó, a tirar la brossa. Val? Llavors, aviam que si penseu fer ara el carrer ben fet, treure les places d'aparcament de minusvàlids que no hi viuen, vale? Això és una altra cosa que també hi és, i llavors posar una altra vegada els contenidors on estaven abans. I una altra cosa, penseu fer els estornells de l'avenida del Jordán? Els forats dels arbres, perquè els heu deixat tan amples que ara ja no hi passem, ens hem de fotre dintre de l'arbre per poder passar, perquè 2 persones al carrer, al cantó de l'Hospital de Sant Rafael, 2 persones no hi caben. Una s'ha de parar, l'altra passa i llavors ens tornem a passar. I si algú va amb una cadira de rodes o és invàlid, doncs la veritat ho té bastant fotut per passar. Perquè l'altra tampoc no es pot passar perquè fa pendent cap avall. Moltes gràcies. I ara, aquí davant, l'última... Bé, nosaltres, jo seré molt breu, nosaltres venim a presentar-nos perquè som els que hem ocupat aquí a dalt al carrer Natzaret, al convent. No sé si
Ho sabeu? El convent? Bé, doncs això, bàsicament el que volíem era presentar-nos tant als veïns com a l'Ajuntament i dir que nosaltres ho hem fet tant vivenda com amb una funció social però una miqueta diferent als del col·le. El que fem nosaltres bàsicament és la cessió de la capilla que tenim dins de casa per si algun col·lectiu necessita fer reunions o xarles o de més. I a més també un hort urbà en el que si voleu participar heu de parlar amb els de l'Associació de Joves de Montbau. I per altra banda estem intentant arreglar l'espai una miqueta perquè tampoc era habitable però ens està donant molts problemes. Per tant, l'estem restaurant. I per últim dir que també fem una funció d'albergue, que qualsevol persona que tingui algun problema econòmic o que estigui passant alguna dificultat pot contactar amb nosaltres perquè donem 15 dies dins del nostre espai perquè us doni temps a buscar-se la vida, bàsicament. I per altra banda també voldria donar suport a les persones del col·le per la situació que estan passant ara mateix. I ja està. Això és tot. Moltes gràcies. Vale. Intento respondre. El tema dels cartells del Consell de Barri ja ho he dit abans, en pengem més o menys la meitat de porteries del barri. O sigui, si hi ha hagut algun lloc concret, zona, que no s'han penjat, ja us he demanat que, si us plau, ara ho mirem amb la llistat d'adreces que ara us deia. Per tant, senyor Solanes, si hi ha alguna zona que no n'ha tingut, ara ho mirem amb la llista d'adreces. El tema de la inversió ordinària de l'Ajuntament de Barcelona, això a l'últim Consell de Barri ja ho vam explicar. No és que no donem resposta, és que ja vam donar la resposta i suposo que és que no agrada i per això s'insisteix en la pregunta. Ja vaig explicar que ordinàriament l'Ajuntament de Barcelona al barri de Sant Genís, en el que va demandat des de maig del 2015, s'ha fet la primera fase de Ciro Lladoner, no la contem perquè era del mandat passat i les obres van seguir, però era una obra feta, projectada, executada en el mandat anterior i per tant aquesta no la conto, però sí que la segona fase de Ciro Lladoner es va fer com a inversió ordinària de l'Ajuntament en aquest barri, s'ha fet aquest casal de gent gran on estem, s'ha fet en aquest mandat, s'ha fet el camp de futbol nou, s'ha fet en aquest mandat, tot això és inversió ordinària de l'Ajuntament de Barcelona. I a més d'aquesta inversió ordinària i a més de la inversió de manteniment que es va fent ordinàriament a l'Ajuntament, s'ha impulsat una mesura que és el Pla de Barris, que és a més d'això que ha passat i s'ha fet i és el dia a dia de l'Ajuntament, a més tot un seguit de feines, de projectes, d'obres per posar al dia barris que lamentablement estaven en un estat de deixadesa per part de la inacció municipal que no era de rebut. I això és el Pla de Barris. Però la inversió ordinària s'ha fet, s'ha explicat en el Consell de Barri i ja ho vaig concretament jo ho vaig explicar a l'últim Consell de Barri i juraria que la penúltima comissió de seguiment també. Aleshores, el tema de l'escola Gràvia al Menéndez Pidal, ja ho hem explicat, hi ha una situació d'administració concursal que havia sortit a subhasta. Del tema de l'escola Gràvia o així, jo no en tinc més informació i en tot cas sí que si ha aparegut un moviment cultural jo crec que haurem de veure com preservem aquest moviment al barri. El tema de l'aparcament de motos. Ara l'Ajuntament està fent una campanya precisament per alliberar les voreres de motos. Ens estem centrant en algunes zones i s'actua primer creant places d'aparcament per motos, una de les quals, per exemple, ha sigut la de davant de la zona que parlaves, al mig, diguem, el tros de la ronda, s'ha habilitat una parrilla per aparcar motos i no es pinta perquè es deixa que les motos s'organitzin com creguin. Aleshores, tota aquella zona, sense pintar les ratlletes del mig, poden omplir-se de motos i no cal, i això es fa, en alguns llocs es pinten les ratlles i en altres no.
i aquí s'ha fet i es pot aparcar. Aleshores, ara es farà també una feina de, des de Guàrdia Urbana que s'està fent a 10 punts del districte d'informar primer a la gent que té moto de que no poden aparcar a les voreres ocupant tota la vorera i després, de, si es reitera això, de posar les multes. El tema del canvi de nom de parada, ja ho hem explicat també, es va traslladar la proposta a l'àrea metropolitana, que és qui ha d'aprovar-ho. Insistirem, això no depèn de l'Ajuntament i per tant l'únic que podem fer és insistir i veure si l'àrea metropolitana vol impulsar aquest canvi de nom, però no ho podem fer. El tema del semàfor que creu el passeig de Vallhebron, jo crec que també ho vaig explicar a l'últim Consell de Barri, aquesta zona ja s'ha mirat per part de Guàrdia Urbana i de Mobilitat, es va fer una millora pels cotxes que surten des del carrer Arenys, perquè és l'única sortida que té la Teixonera i allà generarà un embús i ja es va mirar d'aprofitar al màxim. El problema que hi ha és que hi ha moltes entrades i sortides i es genera cert tap, és veritat, però està exprimit al màxim. En tot cas, ho tornarem a traslladar per si es pot aprofitar algun segon més. M'he apuntat Barnabà i no sé què... Bueno, el tema dels arbres, els arbres creixen i jo crec que és una bona notícia que visquem a Barcelona, que és una de les ciutats que més verd urbà té. I el que no farem ara és tallar un arbre que ja hi és. I això és el que jo vaig dir. Aleshores, s'han fet les podes i nosaltres el que no podem fer és fer una poda que malmeti la salut de l'arbre. I això és el que vam explicar i això és el que nosaltres hem traslladat a Parcs i Jardins, que és qui fa les podes. En tot cas, insistirem en el tema de l'arbre, però això no, ja s'ha traslladat, ja s'ha respost. Una altra cosa és que la resposta no agradi, que això és totalment legítim. El tema de la Barnabàguen i de la coberta dels jardins ho revisarem. Nosaltres a l'últim Consell de Barri ens va passar fins i tot un reportatge fotogràfic que vam fer arribar a Guàrdia Urbana i a Neteja. De tota manera, ho revisarem amb el plànol de propietats. Jo no tinc clar si aquell espai és públic i per tant ho revisarem, perquè si l'espai no és públic, aquí ja entren diferents actors en joc. El tema de la prioritat de la vorera. Òbviament la prioritat és que els vianants tinguin espai per caminar i per això el que estem dient és que per poder fer un mur o una vorera, aquell espai on l'haguem de fer ha de ser públic, perquè nosaltres no podem fer un mur o una vorera en la teva propietat, en la meva o en la de qui sigui. Per tant, el que estem fent és intentar aconseguir la titularitat d'aquests solars que no són públics, perquè quan ho siguin, o sigui, la prioritat és fer els murs, les voreres, aquest manteniment. El que passa que fins hi ha un pas intermedi que és aconseguir aquests solars i fins que no ho tinguem no podrem fer els murs, però la prioritat és l'última fase, diguem. El tema del manteniment que ja es fa, el que es deu fer són les desbrossades antiincendis, però no és manteniment. El que es fa és per evitar que si hi ha un incendi forestal a Collserola arribi fins massa a prop de les finques urbanes de tota la vessant de Collserola, es fa unes desbrossades preventives abans de l'estiu i els fa el parc, o els fem nosaltres, ara no sé com està. En tot cas, jo crec que és l'únic manteniment que es deu fer és aquest i és per la seguretat de les finques, de si hi hagués un incendi com el que hi va haver a Font del Gos fa 3 anys... Bueno, tant de bo no ens hi trobem. Sí. Un segon. Bueno, la mateixa història. Els experts que tenim en temes d'incendis són els bombers. Aleshores, jo t'explico el que es fa. I el que es fa és que es fa unes desbrossades d'unes franges perimetrals a tota la Collserola, que per exemple fa 3 anys a l'incendi que hi va haver a Font del Gos van evitar que arribés a les cases. Aleshores, això ho seguirem fent. Si tu consideres que no és necessari, però ho seguirem fent. Aleshores, s'ha de fer perquè hi ha d'haver aquestes franges que asseguren que el foc no arribi prou a prop, encara que hi hagi el carrer. I això jo crec que és l'únic manteniment que estem fent allà. El tema dels murs... Sí, és que no he arribat, si és que no he arribat. El tema de on hi ha els murs, mirar d'aixecar-los, això jo ara no et puc respondre,
i el que farem és traslladar-ho a serveis tècnics per veure si aquests murs ja estan fets. És probable, a Sant Genís tot pot passar que en tema de titularitats de solars, però és probable que siguin públics i per tant es podia mirar si cal fer algun recreixement. Això ho traslladarem a la brigada de serveis tècnics. El tema de la permuta em sembla que l'he explicat. El tema de les marquesines, ara et faig una resposta genèrica, en tot cas que tenim les teves dades, si cal fer la resposta concreta ja la farem. Les marquesines, el criteri general per posar marquesines és que hi hagi voreres de més de 4 metres. Aleshores, això a segons quins llocs és molt difícil. El que sí que anem fent és posant marquesines que són necessàries perquè hi puja molta gent, perquè el que sigui, en llocs encara que no es compleixin els 4 metres. Mirarem aquest cas, sí que és cert que a vegades no hi cap perquè el gir de l'autobús agafa una mica de vorera, etc., i no tot arreu hi cap. Ho mirarem concretament, però sí que és cert que en carrers estrets com aquest és difícil posar marquesines. La Isabel Mussalto, que respondrà a l'Eduard, i el tema del... Sí, sí, dic que ho respondrà l'Eduard. I el tema del convent, em sembla que han marxat, però en tot cas, benvinguts i ja seguirem. Acabo un segon amb la puntualització aquesta. El compromís de fer el carrer Sidó, jo francament no sé d'on va sortir. Quan vam fer les obres de l'àmbit que diem Sidó i Adoner, diguem les dues fases, bueno, doncs quan vam fer la primera i després la segona, sí que vam agafar un compromís de fer dues intervencions molt puntuals i les vam fer. Una era reparar unes voreres per la banda darrere de Lladoners que no entrava dins l'àmbit d'obra i a posteriori les vam reparar. Bueno, un moment, que acabo. Un moment, vam fer un tros i després a Sidó, crec que era el 7, hi havia la petició de treure que hi havia com un banc que molestava, i això ho va demanar Isabel, i això també ho vam reparar i ens vam quedar aquí, diguem-ne. En tot cas, prenc nota de la petició per revisar l'estat del carrer, mirar a veure brigades que podem fer per arranjar alguna qüestió que sigui més greu, i prenc nota també de la qüestió dels contenidors per revisar-ho neteja, perquè aquest canvi sí que no el coneixia, i veure si que l'ha motivat o... Vale, vale. Ah, està clar. Bueno, ho mirarem. El tema del carrer, parlaves d'asfaltat o de voreres? D'asfaltat. Vale, vale, vale. Ho revisarem. Jo ara el que us diria és que com que portem 3 hores de Consell de Barri, ho deixaríem aquí. Nosaltres ara hem de revisar la llista de cartells i si de cas aquest tema que tinguis el revisem també aquí en concret. Moltes gràcies a tots i totes i ens veiem per Sant Genís.